Vinga, bona tarda a tots i totes. Perdoneu els 10 minutets, una mica menys, 5 minutets de retard que comencem. Aquest és el quart Consell de Barri que fem aquí al Baix Guinardó en aquest mandat. Ja ens hem vist llavors doncs, 3 vegades anteriors i ara que ja estem al mig no, del mandat, doncs, ja hi ha moltes coses en marxa no? I coses que es posaran en marxa els propers mesos. Llavors, una mica avui, el que farem és, sobretot al principi, repassar temes que han sortit als consells de barri anteriors per veure com estan evolucionant i actualitzar-los i també fer una mica de perspectiva de què passarà d'aquí al proper Consell de Barri, no? Doncs ja que ara ens veiem, doncs aprofitem per donar-vos la informació de les coses que ja sabem que evolucionaran, canviaran, no? Que hi hauran nous projectes, perquè tingueu aquesta informació de primera mà, no? Avui que ens veiem en aquest Consell de Barri. Llavors, sabeu que l'ordre del dia del Consell no el fem nosaltres únicament com a Ajuntament, ens reunim abans amb les entitats del barri i amb elles parlem de quins són els temes doncs, més urgents o més importants que cal parlar en el Consell i que requereixen d'un debat una mica més col·lectiu, no? que hi participem tots. I llavors, en aquests temes, us faig una mica l'ordre del dia del que parlarem avui, vale? Una mica de quins són aquests temes que entre tots hem triat perquè considerem que és una mica el més important que ens passarà aquí al barri en els propers mesos. Primer farem un punt d'informació i retorn del govern sobre l'estat actual de projectes i temes pendents al barri, és un punt purament informatiu. Al final d'aquest punt també l'Associació de Veïns ens ha demanat intervenir per explicar-nos a tots les festes majors que començaran en breu, no? I és una bona oportunitat tenir el Consell de Barri, no? Per una mica doncs, explicar-nos què farem aquests dies de festa. Qui parlarà de l'Associació de Veïns? El Joan, vale. Hola. Doncs el Joan vindrà i ens ho... Perdoneu, i ens ho explicarà. Després tindrem uns quants punts que en aquests diguem, no són exactament informatius, no? Sinó que s'han debatut en diferents espais del barri, no? I han generat cert debat i la idea és compartir-los aquí, no? i que puguem participar-los entre tots. El primer seria la informació sobre la reforma de la normativa de participació ciutadana, que està en curs ara mateix. Després, el tema del canvi de nom dels jardins de Príncep de Girona, que és una qüestió que ja s'arrossega durant temps, no? i que hem d'acabar transformant. I l'últim punt és la implantació de la nova xarxa de bus, que sabeu que hi ha un procés en marxa a tota la ciutat. No? Doncs, de fet, s'han fet diferents sessions al respecte i aquí al districte d'Horta-Guinardó han estat les sessions on més gent ha participat. Igualment, no? Doncs, el Consell de Barri és un espai adequat per explicar-ho també. I finalment doncs, farem el torn obert de paraula amb les intervencions i preguntes que heu entrat per escrit, no? i que tenim aquí a la taula. Doncs, m'acompanyen el gerent del districte, l'Eduard Vicente, el nostre conseller tècnic, el Pau González, i aprofito per presentar-vos a la consellera, la nova consellera del Guinardó, del Baix Guinardó, la Bea, no? Que està aquí al costat. Doncs, comencem doncs, per aquest punt informatiu, no? que farem una mica entre el gerent, el conseller tècnic i jo. Sí, hola, bona tarda. Per fer retorn d'algunes qüestions que havien quedat pendents de que treballéssim i poder fer contesta a la següent vegada que ens veiéssim, molt ràpidament
havíem tingut demanda d'un semàfor i repintar una mica l'espai, la confluència de Cartagena amb Josep Ciurana. Això els serveis tècnics han anat a inspeccionar-ho i farem una actuació de millora d'aquell pas, no fins al punt d'arribar a posar el semàfor, però sí que s'està treballant amb un protocol per arranjar-ho. També ens havia advertit un veí, que a més ens ha arribat també per escrit, sobre una parada de taxi que no es fa servir a la confluència de la Pana amb Taxdirt i Travessera. Aquesta també ho estem treballant amb els serveis de mobilitat i amb el sector, diguem-ne, del taxi, per veure com la podem reconduir per rehabilitar aquell espai. També ens havíeu avisat sobre les velocitats que s'agafaven la gent conduint quan sortia del túnel de la Rovira, diguem-ne. Aquí, a banda que ja hem fet alguna intervenció i farem també pintura per endreçar millor la gent quan surt, si ha de girar a l'esquerra perquè se'n va cap a, diguem-ne, el Guinardó, o si tiren cap a Travessera de Dalt, o si han de baixar per la Pana, això guiar-ho molt millor. I hem fet alguna actuació també més preventiva. Sí que estem treballant per posar un dins del túnel el que es diu un radar de tram. Un radar de tram, tenim un col·locat a la Ronda de Dalt, diguem-ne, que el que fa és mesurar la velocitat no en el punt concret que hi és el radar, sinó en tot un tram, i això estem fent gestions també a mobilitat perquè això s'implantarà, jo crec que serà més cap a l'any que ve, però estan fent ja el projecte per acabar-ho instal·lant. És una mesura que creiem que podrà ajudar també a dissuadir d'aquestes velocitats. Després ens havíeu parlat també del carrer Camèlies, a l'alçada número 15, que relliscava quan estava mullat, havia plogut. Aquest és un tram que pertany a Gràcia, però hem parlat amb els tècnics d'allà i ens han confirmat que farien una intervenció per arranjar-ho. Hi havia una petició de poda a l'arbrat del fons de C, això ho vam parlar amb els companys de Paris Jardins. Aquests arbres es van podar ja el 2014, i amb les campanyes de poda, diguem-ne, que torna a tocar cada 4 anys, i ens estan avisant que encara no seria el moment de tornar-hi a fer un repàs. Esperarem una mica a que passin aquests mesos. I ens havien demanat també una cosa molt puntual d'un restaurant, Can Chen, que diguem-ne, que també està allà a la plaça Alfons de C, a nivell d'un tema de terrassa, si tenia permís o no, i que estava també, i que havien tapat un cel obert en aquest punt. Hem comprovat que sí que realment tenen terrassa i està legalitzat, i estem revisant amb inspecció la qüestió d'aquest cel obert. Vull dir, estem posats i anirem esclarint la situació en què està. Altres qüestions, com deia la regidora, per informar, era comentar-vos que tenim uns equips a tota la ciutat, i en el nostre districte tenim 8 persones que van començar al febrer per fer una campanya de conscienciació perquè la ciutadania sigui més sensible per mantenir l'espai públic net, per tema de neteja. Aleshores, això vol dir que tenim 8 persones a Horta Guinardó que estan travessant, tenen unes rutes per tots els barris del districte, també pel Baix Guinardó, i que estan fent aquests itineraris tant matí com a tarda durant tota la setmana. Han començat al febrer i acabaran al desembre, estan tot l'any. Aleshores, fan aquesta campanya de conscienciació en general, però sí que cada mes, més o menys, anem tocant algun tema més rellevant. Van començar de febrer a març amb la qüestió que a tots ens preocupa, de la brutícia dels gossos. Això es va fer campanya específica. A l'estiu es tornarà a parlar sobre aquest tema. A l'abril també es va abordar tot el tema d'abril-maig, tota la qüestió de voluminosos i trastos vells que deixa la gent al carrer. I bueno, que sapigueu que s'està treballant, que potser veieu gent amb uns xalecos que estan pel carrer i fan aquestes enquestes o van advertint la gent, i són aquests equips que tenim. Una altra qüestió novedosa que ha aprovat l'Ajuntament com a projecte, i ara començarà a confeccionar-se com a projecte, encara no tenim dades de quan es podria realitzar, però el que sí que començarà a dissenyar-se amb més detall el projecte és un possible nou aparcament al carrer Tous. Si coneixeu el carrer Tous, aquest carrer que està per sobre de la Ronda Guinardó i a l'entrada del túnel de Rovira, diguem-ne, que a més hi ha un desnivell perquè està a una cota més alta, hi ha un projecte per poder impulsar un aparcament, que seria aparcament pels veïns, i a més podria donar espai per un dipòsit d'aquests de la grua municipal. Quan la grua s'emporta amb un cotxe, els porten a un dipòsit municipal on la gent els va a buscar. Pues s'ha llançat la comissió d'aparcaments a nivell d'Ajuntament de Barcelona, ha aprovat aquesta iniciativa,
i començarem a treballar-la. D'això, quan tinguem més informació, inclús el projecte més acabat i amb agenda, doncs a un proper Consell de Barri tornaríem a informar com va la iniciativa. Després seguim treballant, perquè havia sortit altres Consells de Barri, el projecte per soterrar el cablejat del carrer Encarnació, que l'havíeu demanat en alguna ocasió. Ens confirmen que s'està acabant, jo crec que cap a l'estiu acabarem el projecte i després tindrem tots uns mesos per licitar l'obra. Aleshores, un moment que acabo d'informar, en aquest punt no crec que no es donen paraules, acabem d'informar. Aleshores, jo crec que contractarem l'obra i potser intentem que a principis del 2018 es pugui ja realitzar. I per últim, un altre espai que havíeu preguntat en alguna ocasió, que és el del passatge Lligalbé, que el tenim aquí baixant la pan a mà esquerra, diguem-ne. Aquí hem parlat amb la propietat, segur que era una empresa immobiliària que va entrar en fallida, i hem parlat amb els administradors judicials, que són els representants, quan hi ha aquests processos, són els que representen la propietat, per demanar que mentre es resolia tot, perquè és tot un tema, diguem-ne, de gestió dels terrenys que s'ha d'arreglar, i això requereix encara uns processos que s'estan fent, que mentre això es resolvia, que ens autoritzessin a entrar a l'Ajuntament i poder arranjar mínimament aquella superfície. Sabeu que parlo d'aquella que té el que es diu unes niuries, que són com unes pedres grosses, diguem-ne, per impedir el pas, però que està com més abandonat, no? I dèiem poder intervenir per deixar-ho més net, inclús permetre que potser aparqués algun cotxe, que hi hagués algun ús abans que no quedés abandonat. Això es va intentar fer d'una manera legal possible i l'única que ens ha quedat, que és el que estem impulsant, és el que diem un expedient d'execució subsidiària. Això vol dir que l'Ajuntament ho entomarà ell, ho faria ell, diguem-ne, i després ells ens pagaran els diners del que costa aquest arranjament. Però és un expedient que té uns tràmits i ara els estem fent. No tinc tan poca agenda de quan els acabaríem, però intentarem, si és possible, durant aquest any, encara que fos el tercer o quart trimestre, a veure si ho tenim tot llest i poder fer aquest arranjament. Jo, per part meva, no tenia més coses. Pau, tu... Disculpeu. Sí, un altre punt que estem explicant a tots els consells de barri és que des del gener d'aquest mateix any s'ha posat en marxa un servei municipal d'atenció a la ciutadania en matèria de drets energètics. Era una realitat que ens anàvem trobant, que cada cop hi havia més gent que no tenia garantits els drets d'accés a subministres com llum, aigua o gas, que són drets que tota persona ha de poder tenir uns mínims d'aigua, llum i poder escalfar-se a casa seva, i per tant al gener es va obrir un servei que es diu PAE, punts d'assessorament energètic, i que hi ha un espai a cadascun dels districtes que es dedica a garantir aquests drets a tota la ciutadania. Per fer-ho hi ha diferents mesures de treballar, des de la gestió més directa amb les persones que tenen dificultats a l'hora de fer el pagament, que aleshores se les atén per evitar aquests talls que estan prohibits per la llei de catalana, la 24/2015, que garanteix uns mínims de serveis bàsics d'electricitat, aigua i gas, així com també una part de la feina que fa aquest servei que es va implantar el gener és l'assessorament per fer que les nostres llars siguin el més eficients possible i per tant que puguem pagar una mica menys a cada factura, perquè l'eficiència energètica, no? Que no connectem la calefacció i es perd tot perquè les finestres perden l'escalfor, etc. I per tant es fa un assessorament també en aquesta matèria. Per últim, des del PAE també es fa un treball més comunitari amb les associacions de veïns, amb les coordinadores, amb els casals de gent gran, com aquest que ens acull avui, de tallers i formacions per a la ciutadania, perquè coses que hauríem de poder fer tots, però que no sempre és possible, com per exemple entendre les factures de la llum o del gas, o tot això, poder fer tallers des d'aquest servei que la seva feina és garantir que hi hagi aquests drets mínims garantits, doncs també es dona assessorament en aquesta línia de formació i acompanyament en tot el que fa referència a aquests serveis bàsics com són l'aigua, la llum i el gas. Aquest és un servei que es va iniciar el mes de gener, que des del gener fins a mitjans de març havia atès a 250 famílies
a Horta Guinardó, i per tant que en dos mesos havia atès a un volum de famílies important i que creiem, disculpeu, que creiem que era important poder portar a tots els barris la informació, perquè aquest servei s'ha obert, n'hi ha un a cada districte. En el cas de Horta Guinardó està al carrer Llobregós número 107, és a dir, a Llobregós una miqueta per sobre de la Rambla del Carmel, just a l'altra banda del túnel de la Rovira, i el de Gràcia, que aquest barri, com que està molt a prop de Gràcia, el de Gràcia està a Francesc Giner número 49. Hi ha una oficina a cadascun dels districtes de la ciutat, i la idea és donar a conèixer aquest servei a tots els consells de barri com aquest, i que això sigui un servei que funcioni, que per tant us demanem, primer us donem aquesta informació, que sapigueu que existeix, i també que pugueu donar-ho a conèixer. Si teniu casos de possibles dificultats per fer front a pagaments de factures o així, que sapigueu que hi ha aquest servei, i també per la vessant aquesta dels tallers, si us interessa, que també s'ofereix aquesta vessant més de treball comunitari. Bueno, també per seguir amb els... Sí, no, però el del Sant Pau i... fèiem ara bé. Sí. Bueno, un parell de temes més informatius de coses que començaran en els propers mesos. Tenim... totes dues són una mica en els extrems del barri, però també són importants per, precisament per l'accessibilitat, no? I per la necessitat de poder passar per determinats espais que tenim en el barri. Una afecta a l'Hospital de Sant Pau. Vale? Clar, l'Hospital de Sant Pau, que agrupa 9 illes, o sigui, que té la mida de 9 illes de l'Eixample, és una barrera, no?, bastant difícil de travessar, i més, no?, amb els carrers de Sant Quintí i Cartagena, no?, que fan molta pujada, doncs no són gaire senzills, no?, per poder travessar a l'altra banda. Estem treballant amb l'hospital un projecte d'obertura, no?, d'alguna entrada i sortida a meitat aproximadament de l'hospital, perquè pugui ser possible travessar per dins, no?, i passar a l'altra banda sense haver de pujar i rodejar, diguem, tot l'hospital. Seria més o menys a l'alçada, em corregiu, seria més o menys a l'alçada del carrer Llorenç i Barba, no?, per entrar, i sortiríem a Sant Quintí més o menys a l'alçada del carrer Torre Vélez, no? Diguem, o sigui, llavors passaríem, diguem, per la meitat de l'hospital, i si necessitem passar a l'altra banda, doncs no caldria fer tota la volta. Aquest projecte l'estem treballant amb l'hospital, no? Sembla que ells tenen molt bona disponibilitat, fins i tot, no?, per fer arranjaments futurs i urbanització de l'espai, no? Però de moment, com a mínim, si ho podem deixar en un accés peatonal, seria purament peatonal, no seria per vehicles, seria només per les persones, doncs creiem que seria un avenç important, no? De fet, a Barcelona, amb altres hospitals també s'està treballant en aquesta línia, i a Vall d'Hebron, no?, que de fet és una barrera encara més gran, no?, tot l'hospital de Vall d'Hebron, perquè el recinte és immens, doncs també estem intentant treballar una solució amb l'hospital per poder passar de banda a banda, no? Però en aquest cas, aquí al barri del Baix Guinardó, doncs ens interessa l'Hospital de Sant Pau per poder passar a l'altra banda del Guinardó. Això pel que fa en aquest projecte. I per altra banda, diguem, a l'altra cantonada del barri, ja tocant amb Gràcia, doncs ens arriba un projecte de reforma del carrer Pi i Margall, no?, que també, doncs, entrarà dins del barri, i que creiem, no?, que pot ser molt beneficiós. Ara s'obrirà un procés participatiu on treballaran els veïns de Gràcia, però també, no?, doncs creiem que era necessari explicar-ho aquí en el nostre Consell de Barri, perquè els veïns del Baix Guinardó que estiguin interessats
interessats doncs, també hi puguin participar. Llavors es faran diferents sessions que us informarem a l'Associació de Veïns, no? i a qui vulgui participar, perquè aquest procés de reforma, no? Una mica de pacificació del carrer, d'un possible canvi de l'arbrat, etc., bueno, de reforma urbanística de tot el carrer Pi i Margall, doncs també en el tros que ens toca a nosaltres, no? que és abans de la plaça d'Alfons el Savi, no? Doncs també puguem dir-hi la nostra com a veïns i com a districte. I per part meva, vale. En referència a aquest tema concret, per puntualitzar una mica més, aquest és un procés que s'obre, un procés participatiu que ara estem començant, tot just ara, i comencem explicant-vos que farem aquesta reforma i que per fer-ho us demanarem als veïns i veïnes del Baix Guinardó i de Camp d'en Grassot, que són els dos barris que comparteixen el carrer Pi i Margall, que compartim conjuntament amb l'Ajuntament, els veïns i veïnes, quines són les necessitats que té el carrer Pi i Margall, quins problemes us trobeu, quines coses ja us agraden, quines coses no, tot això. Ara s'està fent aquesta primera fase que és més de diagnosi, de dir com està el carrer, què falla, què funciona i què no. Si no s'ha fet, s'està a punt de fer una sessió específica amb tots els comerciants de carrer Pi i Margall, que se'ls anava a buscar una a una a cadascuna de les botigues. Es vol fer una sessió oberta a tots els veïns i veïnes i per tant la idea és recollir d'una banda aquesta diagnosi per saber com està el carrer i com voleu que estigui, i també en un segon moment, que serà una mica més endavant, a mitjans de juny més o menys, es convocarà una sessió oberta a tots els veïns i veïnes del vostre barri, del Baix Guinardó i els del Camp de Grassot, per començar a fer propostes i a definir quin arranjament volem fer. En tot cas, això serà un procés que s'inicia ara explicant-vos-ho en aquest Consell de Barri. La idea és treballar-ho durant els propers mesos i definir conjuntament entre l'Ajuntament i el veïnat dels barris que passeu per Pi i Margall quines són les intervencions que es volen fer. Com a grans idees, diguem, ara estem fent la diagnosi, que es vol anar a parlar amb tots els equipaments que hi ha a l'entorn, escoles, casals de gent gran, biblioteques, mercat, etc, etc, etc. Es vol parlar amb tots els comerciants del carrer Pi i Margall, i després es farà, com deia, a mitjans de juny, una sessió oberta a tothom, on ja us convocarem. La idea és definir aquest projecte per poder-lo també iniciar les obres de cara a l'any vinent. Per tant, ara el que estem fent és començar el procés de definició de què haurem de fer de cara a l'any vinent. Doncs, Joan, ens informa sobre les festes majors, si us plau. Vine aquí. Espera, que n'hi ha una altra. Bona tarda. Bueno, aquest any la festa major tindrà... Espera, un segon, Joan. Apropa't al micro perquè, si no ho recordeu, a banda de que ens sentirem millor, estem gravant la sessió, hi ha dues càmeres que graven la sessió perquè tothom que no ha pogut o no ha volgut venir avui tingui el vídeo disponible al web del districte i pugui veure els debats que haguem fet. Per tant, és important que quan parleu feu servir el micro i us l'enfoqueu bé cap a la boca perquè se senti bé, sobretot de cara al vídeo. Molt bé. Bé, el que deia, que aquest any serà el proper mes, els dies 9, 10 i 11 de juny, i enguany hi haurà tres espais on es faran les activitats de la festa: a la plaça Alfons X, als Jardins Prínceps de Girona i als Jardins de Hiroshima. A la plaça Alfons X, donarem el divendres donarem el tret de sortida amb la xocolatada, el pregó, un quinto popular i el ball de nit. El dissabte hi haurà la cercavila, campionat de petanca, marató de country, dinar popular gratuït, actuacions musicals i de ball i, per finalitzar, el gran ball de nit. El diumenge es farà la tradicional sardinada, la festa infantil de l'escuma,
actuacions també a càrrec del Casal de la Gent Gran, havaneres i final de festa amb el correfoc i l'espectacle primusical. En els jardins de Príncep de Girona es faran diverses activitats patrocinades per l'Associació de Comerciants del Baix Guinardó, en col·laboració amb l'Associació de Veïns i Veïnes. Hi haurà carpes tot el cap de setmana on es faran diferents tallers. El dissabte, vermut blues, mostra de dansa i música. El diumenge, classes de ioga, zumba, tai chi i batucada. I a la tarda hi haurà espectacle infantil i entrega de premis de la gincama organitzada per l'Associació de Comerciants. I en els jardins d'Hiroshima, el divendres es faran tallers d'educació canina, solament, i el dissabte hi haurà tallers d'educació canina pel matí, espectacle infantil i a càrrec del Centre Cívic del Guinardó, a la tarda un micro obert de rap i després la nit jove amb diferents orquestes que tocaran. I això més o menys resumit és el que quan sortia estaran més especificats els horaris i tot. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Joan, i bueno, ens veiem a les festes i esperem que tots els veïns i veïnes en gaudeixin molt. Anem al següent punt, doncs, la informació sobre la reforma de la normativa de la participació ciutadana. Passa que teníem una presentació i no sé per què no funciona. Si ens podeu ajudar els tècnics, si us plau, per poder ensenyar la presentació. Si no, vaig fotent un rotllo. En tot cas començo i si de cas si s'engega per darrere bé i si no us ho intento explicar el més entenedor possible. L'Ajuntament no pot fer la seva tasca com a administració més propera als ciutadans i ciutadanes si no és relacionant-se amb la ciutadania de la ciutat de Barcelona. I per tant hi ha una normativa que regula com es fa aquesta participació ciutadana i com es fa aquesta relació entre la ciutadania i l'Ajuntament. Aquesta normativa, fantàstic, gràcies a tothom, aquesta normativa és una normativa que l'actual és de l'any 2002 i per tant la ciutat ha canviat molt, el barri ha canviat molt, la ciutadania, la societat ha canviat molt. Es veu bé? Està una mica baix, no? Com us deia, la normativa actual és una normativa que és de l'any 2002 i per tant del 2002 al 2017 ha plogut molt en tots els sentits de les nostres vides i també en els mecanismes que té la ciutadania per participar. El mandat passat, als anys 2013-2014, es va fer un procés per revisar aquesta normativa que no va acabar aprovant-se, però sí que ha servit ara per recuperar tota la feina feta, que no fos ara a partir de zero i per tant que no s'hagués fet la feina en balde, sinó que s'ha recuperat tota la feina que s'havia fet al mandat anterior i s'ha tornat a posar sobre la taula. Hi havia un grup impulsor amb entitats i veïns i veïnes de tota la ciutat i existent el mandat anterior, que el que s'ha fet és afegir als grups municipals i s'ha fet tota una feina des de l'any 2016 fins a enguany de treball per tenir una nova normativa. El passat, i a banda hi ha hagut tot un seguit d'entitats com la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, el Consell d'Associacions de Barcelona, que reclamaven com a ciutadania organitzada tenir un marc de relacions que regulés la participació ciutadana actualitzat a dia d'avui. Amb tot això, amb tot el que s'havia fet el mandat passat, tota la feina que havien fet les entitats, el grup impulsor ha fet una proposta de nova normativa. Aquesta nova normativa, el passat mes d'abril, fa unes setmanes, es va aprovar inicialment en el plenari a la comissió de l'Ajuntament de Barcelona i un dels acords que es va prendre entre el govern i els grups municipals va ser explicar-ho a tots els consells de barri com a un dels espais capdals de participació ciutadana, perquè és on l'Ajuntament es troba amb els veïns amb la proximitat màxima que té Barcelona, no? El barri com a unitat mínima de relació,
i explicar-ho a tots els consells de barri, i això és el que farem avui. A banda, que sapigueu que aquest tema, com que és un tema que ens interessa acabar de treballar-lo al màxim de consensuat, perquè no sigui les normes del govern o les normes només de l'Ajuntament, sinó que siguin les normes de la ciutat, el que volem és, s'ha allargat també amb acord amb els grups municipals el termini d'informació pública i d'al·legacions, perquè acabem de puntualitzar al màxim de bé les normes que necessita la ciutat, i tenim fins al juliol per recollir totes aquelles propostes que hi hagi per millorar aquesta eina que són les normes. A banda d'informar-ho als consells de barri, el que farem també és convocar una sessió específica a cada districte per parlar amb més profunditat d'això, perquè avui tenim uns quants temes i per tant no ens podrem extendre molt amb això. Bàsicament el que es vol és, aquestes nou idees força són les que guien aquesta nova normativa, un impuls de la iniciativa ciutadana, és a dir, que fins ara els processos participatius, els òrgans eren sempre convocats per l'Ajuntament, i el que es vol és que també la ciutadania pugui empoderar-se i per tant impulsar aquesta participació ciutadana. Es vol clarificar els canals de participació i per tant definir molt bé què és un procés participatiu i què no, per què serveix cadascun dels òrgans, què és un consell de barri, què és una audiència pública i tot això, que a vegades, com que hi ha molts espais, ens podem fer una mica un lío, i per tant clarificar-ho. Es vol fer una aposta en tercer lloc per la democràcia directa i per tant s'impulsen una eina que recollia la Carta Municipal de Barcelona però no estava desplegada, que és les consultes ciutadanes, i que per tant es preveu que hi puguin haver consultes a tota la ciutat de Barcelona o als districtes sobre un tema amb una resposta binària, sí o no, o amb més d'una resposta possible, i per tant això s'impulsa amb aquesta nova normativa. Es marca un sistema de garanties per donar fiabilitat i transparència i que per tant hi hagin mecanismes de control de que realment la participació ciutadana s'està donant en condicions perquè la ciutadania exerceixi aquest dret, i per tant es marca un sistema de garanties que no és només intern de l'Ajuntament, sinó que també es crea una comissió externa que garanteix que això s'estigui fent de la millor manera possible. S'impulsa també la participació en el funcionament dels serveis, i per tant no només la participació en polítiques o actuacions de l'Ajuntament, sinó també en com funcionen aquells serveis que la ciutadania paga i la ciutadania rep, i per tant com funciona tots els serveis municipals que dona l'Ajuntament. Doncs aquí també es vol que la ciutadania pugui dir la seva, pugui fer seguiment en això. Es vol apostar per un sistema híbrid entre la participació presencial, com això que estem fent avui, trobar-nos tots aquí i parlar dels diferents temes que impliquen el barri del Baix Guinardó, però també donar pes a la participació digital. La idea és que amb un sistema que combini les dues coses, intentar deixar la menor gent fora dels processos de participació, i per tant que la gent que pot venir i participar i dir la seva ho pugui fer, però la gent que, per exemple, ara està treballant i no pot venir perquè li és impossible, doncs també ho pugui fer amb un sistema digital que és més fàcil de regular l'horari. Es vol també que aquesta participació, que és un dret de tothom, sigui realment garantit per tota la ciutadania, i que per tant la gent que té algun tipus de diversitat funcional, sigui la que sigui, pugui participar amb igualtat de condicions, i aquí l'Ajuntament haurà de fer un esforç per garantir que, si es fa una participació digital, doncs, per exemple, la gent que té dificultats visuals pugui participar amb les mateixes condicions que la resta de la ciutadania. I per últim, no, en queden dos, es vol també que aquest sistema, aquesta nova normativa, enforteixi el moviment comunitari que ja existeix als barris, és a dir, l'Ajuntament no ha de substituir les associacions de veïns, les associacions de comerciants, les entitats, les juntes dels casals de gent gran, tot això que ja funciona i que ja dona vida als barris i que són motors de participació ciutadana, doncs això el que hem de fer és reforçar-ho i posar-vos-ho fàcil i per tant enfortir-ho.
I per últim, s'estableixen processos de revisió i avaluació i que, per tant, aquesta normativa, com que la societat seguirà canviant, haurem d'anar veient com va funcionant i si va responent, si hem de canviar alguna cosa. La participació segons aquest nou reglament és un dret ciutadà i, per tant, els ciutadans i ciutadanes tenen dret a intervenir directament o mitjançant associacions i col·lectius en els processos de presa de decisions polítiques i en el funcionament dels serveis. I, per tant, l'Ajuntament té l'obligació de promoure tots aquests els canals i instruments que facilitin aquesta participació i treure tots els obstacles que ho dificultin. A banda de, com dèiem, facilitar a totes les persones amb algun tipus de discapacitat que puguin accedir amb la mateixa que es garanteixi el dret ciutadà. S'estableix una organització municipal que s'adapti a aquest nou paradigma de la participació ciutadana, es crea una organització específica per fer reforç d'aquesta participació ciutadana i s'estableixen diferents canals i diferents actors que puguin impulsar la participació. Hi ha processos participatius, hi ha òrgans de participació, hi ha espais que són que perduren en el temps, com els consells de barri, que són regulars, hi ha altres espais que són més específics. I a banda, el que s'introdueix, que us ho comentava abans, és que a banda de l'impuls institucional i que per tant l'Ajuntament podrà convocar un Consell de Barri o un procés participatiu, també es vol que la ciutadania pugui impulsar processos participatius o convocatòries d'òrgans de participació. No hi ha prou amb el motor de l'Ajuntament, sinó que també cal que la ciutadania sigui motor de la participació. Bàsicament s'estableixen diferents maneres i espais participatius. La iniciativa ciutadana és un mitjà d'incidència en l'agenda política i per tant la ciutadania pot incidir en quin és el debat polític de la ciutat i per tant posar un punt a l'hora del dia d'un plenari, etc. Es pot convocar processos participatius, que això ja es feia, no és res nou, sí que es defineixen ben bé quines són les condicions. Com us deia abans, es defineix com es fan les consultes ciutadanes, que és una cosa que estava definida però no estava ben regulada i per tant aquí es regula com ho farem. Es fa el mapa d'òrgans de participació, que n'hi ha de ciutat, de districte i de barri. I per últim, com us deia també, es busca donar suport als projectes que ja existeixin o que es puguin crear i que per tant no només l'Ajuntament es reforci amb aquesta nova normativa, sinó que també la ciutadania que estigui organitzada també pugui ser motor de participació i tenir-ho més fàcil. Com us deia, s'estableix un sistema de garanties que no és només municipal, sinó que també hi ha una comissió d'empara que s'està integrant en el Consell de Ciutat, que és un òrgan on es troben entitats i l'Ajuntament, no és estrictament municipal. I per últim, això, el calendari. Es va aprovar inicialment el 19 d'abril, ara hi ha 3 mesos fins al juliol d'exposició pública i de fer al·legacions. I la proposta, aquí posa juliol, segurament no serà juliol, la proposta és o just abans de l'estiu o just després poder fer l'aprovació definitiva de la nova normativa de participació ciutadana que ens ha de durar molts anys. Aleshores, si us sembla, ara si voleu obrim un torn de preguntes i de paraules, d'aportacions específicament sobre el tema de la normativa de participació ciutadana. Després seguirem amb la resta de temes, específicament sobre això i això, digueu la vostra, tenint en compte que convocarem una sessió específica per parlar d'això a nivell de tot el districte. Un segon, si vols parlar portem el micròfon. Hi ha algú més que vulgui intervenir? Algú més? D'acord, sobre la normativa de participació ciutadana o sobre la participació ciutadana en general? Ha estat molt maco tot el que has explicat i tot el que has dit, però jo no m'he enterat de res. En realitat, el que esteu demanant i el que voleu fer. Entens el que et vull dir? És que no m'he enterat de res de el que has explicat. És un becari o cobra? Ah, no ho sé. D'acord, hi havia el senyor aquí al costat. No, jo vull parlar realment de lo que ha dit la regidora abans d'obrir l'Hospital Sant Pau,
Per el carrer... Pues això en parlarem després. Ara només parlem d'aquest tema específic. No és un punt només. Un segon. Ara estem específicament parlant de la participació, que a més m'ha quedat claríssim que no ha quedat clar, per tant, ens centrem en això. Lo tenim aquí, però no ha quedat clar a ningú. Doncs ho tornem a explicar i insistim, però després parlem de Sant Pau. Però ja parlaré després perquè tinc coses. I tant. Ara hi havia una intervenció allà al final i una aquí davant. No sé si arribarà el cable, si no, Àngela, igual t'has d'apropar una miqueta. A veure, en el que entraria en la participació ciutadana, el 27 de febrer es va presentar una proposta a l'Ajuntament per part de l'Associació de Veïns de sol·licitud d'espais veïnals. Uns espais que haurien de funcionar com a panell d'anuncis on els veïns i veïnes puguin expressar tant les seves inquietuds pel que fa al funcionament del barri com a inquietuds personals, buscant col·laboració i afavorint aquest teixit veïnal del que es parlava aquí ara mateix. Sabem que hi ha uns panells, però sovint la burocràcia fa que quan aconsegueixes penjar la inquietud o la demanda, doncs ja ha passat la data de fer-ho. No? Aleshores, voldríem saber en quin punt es troba aquesta petició que es va fer. Perfecte, moltes gràcies. Hi havia aquí el senyor. Aixequi la mà, sisplau, així, que així el veuen bé. Bé, bona tarda. Molt breument. És extraordinari, molt bé, que hi hagi la participació ciutadana, però aleshores un suggeriment, m'avanço als aconteixements, que no sigui un rete, que no renteu la cara amb un drap brut i que no, això no es converteixi senzillament en una manipulació. No ho diu per vosaltres, generalment aquestes coses es manipulen, es preparen tan ben preparades que després a la gent se li dona a escollir entre blanc i blanc, i resulta que no tens grisos. Senzillament és com a, encara que sigui negatiu, el que vull és preparar un panorama positiu, constructiu. I suposo que m'heu interpretat bé. Gràcies. Perfectament. No hi havia més paraules, ara sí. Farem l'última allà darrere. Hola, bona tarda. Molt ràpid. És una idea de té relació amb això que parleu, que entenc que és una qüestió que ara esteu preparant. No? La meva proposta o pregunta és, vosaltres aneu als instituts i, més enllà, instituts i escoles del districte a parlar, a donar a conèixer aquest projecte, i diria més, no projecte de procés participatiu, sinó també que explicar a la gent jove que això, on estem ara, que aquestes coses es fan a la ciutat, perquè jo tinc canalla, no? I molts de nosaltres també, i sí que és veritat que la gent jove moltes vegades no té intenció d'anar o fer determinades coses, però també és veritat que molta gent no sap, no té ni idea. No? Llavors, aquest procés, penso que molta gent jove tindria fins i tot a lo millor més coneixements i afegiria més propostes, i a més penso que és important que aquesta sala, que ara està plena de gent, també tingui molta gent jove o molt jove i que comenci a donar-se compte de que al seu barri, al municipi, doncs té un lloc on la gent pot parlar i dir la seva. Gràcies. Perfecte. Doncs contesto. Si el problema és que no s'ha entès res, no ho repetiré, diguem, tot sencer. Bàsicament, la ciutadania té dret a participar i a dir la seva i a incidir en les polítiques que passen a la ciutat de Barcelona, i actualment la normativa que regula com es fa té 15 anys, i per tant les formes de participació que es preveien fa 15 anys han canviat molt, perquè fa 15 anys no es pensava en participació digital o coses que han aparegut amb el transcurs del dia a dia.
Per tant, el que s'ha fet és, partint d'una proposta que hi havia des del mandat passat, s'ha actualitzat i es fa una proposta de com regulem aquest dret que teniu la ciutadania d'incidir en la vida pública de la ciutat de Barcelona. El que es fa és, s'explica, i hem intentat resumir, això és un document de 114 articles que fan una normativa i per tant el resum segur que m'he deixat coses, però bàsicament la idea és regular aquest dret que té la ciutadania d'intervenir en la vida pública de la ciutat. Respecte a les coses més concretes que sortien, nosaltres vam impulsar que els taulells d'anuncis municipals, d'una banda, hem ampliat el nombre, amb aquest mandat s'ha anat ampliant el nombre de taulells municipals que hi ha a la via pública, i de l'altra s'ha fet, s'ha fet difusió de la possibilitat de que les entitats pugueu penjar tot el que feu en aquests taulells. Per tant, enteníem que, donat que això ho vam fer, no sé si va ser el febrer o el març, primer provéssim si això funcionava i després ja miraríem si això no funciona, si hi ha necessitat d'altres coses. També dir-vos que experiències similars al que vosaltres plantejàveu sovint no han funcionat i han acabat sent un taulell d'anuncis amb ànim de lucre, vandalitzats, etc, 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 i per tant nosaltres teníem les nostres reserves, però en tot cas, donat que tenim un servei que és per donar informació municipal i també de les associacions del districte, enteníem que primer havíem de potenciar això, que és el que hem fet durant aquest primer trimestre de l'any. El tema de la burocràcia, nosaltres el que us demanem és que ens envieu un cartell, l'imprimim nosaltres, el repartim nosaltres i el pengem nosaltres. Per tant, jo no sé quan fa que no intenteu penjar un cartell, però la burocràcia no serà un problema segur. Aleshores, un veí deia això no ha de ser un rentat de cara ni una manipulació, totalment d'acord, i precisament per això el que es fa és establir una nova normativa que regula la participació ciutadana, que dona la capacitat a la ciutadania a incidir, a convocar un òrgan com el d'avui i no només a l'Ajuntament. Per tant, el que es fa és donar més pes i més capacitat d'incidència a la ciutadania. I en cap cas es busca la manipulació, i per això s'estableixen també espais de democràcia directa, com són unes consultes on la ciutadania esculli blanc o negre o esculli en relació a una pregunta entre les diferents opcions que s'hagin plantejat. Aquestes consultes poden ser a iniciativa municipal o també a proposta dels veïns de la ciutat que vulguin fer una pregunta a la resta de veïns, i per tant això no va en la línia en cap cas d'intentar manipular, sinó al revés. I per últim, el tema de donar difusió a tota aquesta normativa està previst quan s'aprovi. Ara això és un projecte que està aprovat inicialment i per tant haurem de construir consensos entre el govern i l'oposició per aprovar aquesta normativa definitivament. Quan es faci, es farà una guia pràctica que expliqui això més o menys de manera fàcil i entenible, i sí que es farà difusió a tots els nivells. I sí que es fan algunes coses, d'anar als instituts i explicar la participació ciutadana, tant des de l'Ajuntament com des d'algunes entitats tenen projectes concrets d'explicar la participació, el dret a participar, i això ja ho fem més o menys regularment, però sí que amb aquesta nova normativa podrem fer aquesta explicació amb la guia que et deia que s'editarà si és que s'aprova. Vale. I ara, si us sembla, passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Veig dos mans, però havíem quedat que ja no hi havia més mans. Passem al següent punt, si us sembla, perquè tenim molts temes per parlar. I el següent punt és la informació sobre la reforma... No, perdó, això ja ho hem parlat. El canvi de nom dels Jardins del Príncep de Girona, que ho comentarà la Bea. Hola. Bueno, des de fa temps s'estava demanant canviar el nom dels Jardins Príncep de Girona, i ja en el mandat anterior es va obrir un procés per escollir, per proposar noms. Aleshores, van sortir quatre: Jardins del Bas Guinardó, Jardins Princesa Leonor, Parc del Jac i Parc de la República. Sí. Un segon.
Continuem, continuo explicant i després ja fem torn de paraules, sí, al final. Com que aquesta és una demanda que encara existeix i també s'està defensant per part de l'Associació de Veïns i Veïnes, hem començat el procés per canviar el nom. Aleshores, el Pau, com conseller tècnic, ha enviat aquests quatre noms que van sorgir del procés participatiu del mandat anterior a la Comissió de Nomenclàtor. Ara ells ens han de fer un retorn tenint en compte la normativa de nomenclàtor, perquè potser hi ha noms d'aquests que no es podrien posar en qualsevol cas, perquè existeix la norma de que per posar un nom a un carrer o una plaça o el que sigui, la persona ha de portar almenys 5 anys morta. Aleshores, suposo que aquí hi ha noms que no es poden posar. També està el tema de que potser si existeix algun nom que es pot donar confusió amb un altre parc o jardí de la ciutat, tampoc es podria posar. I també depèn de nomenclàtor, dir si es pot dir parc o jardins. Bueno, quan nomenclàtor ens faci el retorn, es continuarà treballant amb la comissió de seguiment i l'associació de veïns i veïnes, i després s'hauria d'aprovar el consell plenari del districte. Sí, bueno, i també òbviament la idea és veure com ho veu vosaltres. Tot el tema del... I obrim un torn de paraula. Sí. Un segon. A veure, anem a obrir ara un procés, un torn obert de paraules, sí, sobre el tema. Clar, i però això encara no es decideix ara. No, avui mateix encara, però vull dir, clar, és el que estic dient, sí. El que farem és obrir un torn de paraula, però el torn de paraula funcionarà aixecant la mà i parlant en ordre, no qui més cridi, perquè si no no ens enterarem de res. Aleshores, la idea d'ara és, van sortir quatre noms, els posem en debat, què opina el barri, el Consell de Barri del Baix Guinardó, nosaltres ja hem fet aquesta consulta, com deia la Bea, a nomenclàtor, però volem també saber quina és la vostra opinió. En el seu moment això surt d'un grup de treball de reforma de tot els jardins, on es van treballar altres temes, i avui voldríem parlar específicament del nom. Entre aquests quatre, com ho veieu la gent del barri? Aleshores, obriríem un torn, hi havia aquí una senyora que volia parlar molt efusivament. Hi ha algú més que vulgui dir alguna cosa específicament sobre el nom? Ara el repetim, sí, abans de començar. Hi ha aquesta senyora d'aquí, un senyor, aixequeu la mà, si no és molt difícil. Vale, farem així, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, sí, no n'hi havia més. Vale, comencem per aquí i anem passant. Els quatre noms que demanava... Els quatre noms són Jardins del Baix Guinardó, Jardins Princesa Leonor, Parc del Llac i Parc de la República. A veure, potser ara no té cap sentit escollir un d'aquests noms, perquè no, vull dir, hem de fer propostes, però com he dit abans, nomenclàtor encara ens ha de dir si aquests noms es poden posar o no. I clar, potser que si ara tothom vota per un nom i aquest nom després nomenclàtor diu que no respecta la normativa, no tindria cap sentit perquè quedaria en res. Aleshores, ara podem fer propostes i després, quan nomenclàtor ens passi el retorn, podrem continuar treballant-lo amb la comissió de seguiment i amb l'associació de veïns i també ho podrem portar aquí. Okay? Gràcies. Jo vull dir que ja que estem al Baix Guinardó, el micro. Ja que estem al Baix Guinardó, normalment... No, però un poc en la boca, si no funciona. Ara. Bueno, a més crio bastant jo. És pel vídeo. Bueno, estem al Baix Guinardó, doncs jardins del Baix Guinardó o part del Baix Guinardó. Penso jo, ni República ni res, és Baix Guinardó. Doncs el Baix Guinardó tindria que ser
és la meva proposta i ja està, no calentamos más la cabeza. Molt bé. Clara i Díaz per a la proposta. Hi havia un noi allà darrere, oi? Vosaltres dos? No? Doncs a darrere. Hola, bona tarda. Doncs jo en línia amb el que diu la, la veïna, crec que és el nom més adient i més que res també perquè igual la tendència política sempre és posar noms i homenatges a la gent adient a qui està gestionant o qui està al poder. Ens hem queixat molts anys de noms franquistes durant tota la, la temporada que es va viure aquí i després va haver-hi la tendència totalment oposada d'anar posant noms i anar canviant noms amb, amb els temes doncs, ja més democràtics, però sempre del color que bueno, era dient el, els governs. Amb el tema de la República, per exemple, què farem si després canvia el govern i algú se li ocorreix tornar a canviar un altre cop el nom? Jo crec que el que és adient és representar tothom i representar tothom és el nom del barri. Perfecte. Hi havia més paraules per aquí? Aquí. Bueno, espera, fem allà darrere i després passem endavant. M'afegeixo a el que han dit els dos companys abans. Trobo personalment demencial que vulguem treure el nom de príncep de Girona i li donem el nom a la infanta, de locos, i després el tema de la República. A mi posar referències polítiques a carrers i places en aquest moment també ho trobo fora de lloc. M'apunto a lo d'ell i que... I una pregunta volia fer, és possible afegir més noms a aquesta llista o no? Vale. Ara responem. Aquí al mig. Aixeca la mà i espera el micròfon. Sí, però ui, és que ho gravem. Hola, bona tarda. Només una pregunta. El carrer Llum, a la plaça Llum Major, no el van ficar també a plaça de la República? Vale. Vale. Acabat aquest sector. Aquí davant, la senyora. Bueno, si el del Baginardó ja s'ha intentat matar-ho. Jo estic d'acord també amb la veïna que es digui de, també el parc del Baix Guinardó o jardins del Baix Guinardó. Hi havia un senyor allà, oi? I l'Àngela i algú més? Ja no, oi? Trobo bastant adient el nom de parc o jardí del Baix de Guinardó. De tota manera, potser podria sorgir alguna alternativa i és que els serveis històrics de la ciutat podrien proposar a trobar algun personatge il·lustre del, del barri, doncs que bé perquè fos polític, bé perquè fos un activista social, etc. Estudiar-lo, trobar-lo, si hi és. De tot, vull dir que el tema del Parc Guinardó també ens sembla molt adient. Hi havia l'Àngela, que a més com que és de l'associació Veïns, que és una mica qui demanava aquest canvi de nom per tancar. Bueno, una mica des de l'associació de veïns evidentment és un reflex de tot el que s'ha dit aquí. Coincidim en que canviar un príncep per una princesa no respondria a la demanda que s'havia fet per part de veïns. El nom dels Jardins del Llac, com que a més hi ha una problemàtica amb aquest llac i finalment no sabem si acabarà sent llac o acabarà sent una altra cosa, doncs també és un nom que si al finalment el llac se'n va queda una mica pues, així estrany. Sí que dic que quan es proposa el nom de República no vindria a ser la possible futura República Catalana, sinó que es fa referència a les repúbliques que ja hi han hagut. Ho dic perquè no seria, tot i així tenim això, tenim ja un canvi on s'ha fet, però no seria avançar-nos al temps, de moment encara això no ha passat i per tant aquest nom de la República quan es proposa és per la segona república que hi va haver. Per tant, no, si després canvia la política, la república que vam tenir la continuaríem tenint, vull dir, és història. D'acord? Aleshores, des de l'associació de veïns donem suport als jardins del Baix Guinardó, ens sembla que és un nom que ens uneix i ens unifica a tots i que és el que menys pot provocar ni malentesos ni res.
Bueno, veiem que el nom de Jardins del Baix Guinardó genera més consens que qualsevol altre. I bueno, el que dèiem, el tema de que si ja existeix una plaça de la República, és el que dèiem, nomenclàtor potser diu que no, tampoc es pot posar aquest nom perquè ja existeix una plaça de la República. El tema de la princesa Leonor pues, encara viu, aleshores tampoc es pot posar. Que bueno, que... que ja, ja ens faran el retorn. Gràcies. Passem al següent. Doncs seguirem treballant amb aquesta hipòtesi més majoritària d'apostar pels Jardins del Baix Guinardó i ara, si us sembla, passem al següent punt de l'ordre del dia, que era la proposta d'implantació de la nova xarxa de bus. Ara, ara. Aquest tema interessa. A veure, la nova xarxa de bus. Bàsicament, estem en una ciutat que té una xarxa d'autobusos que la majoria dels recorreguts són hereus dels recorreguts que feien els tramvies i, per tant, no responen a les necessitats d'avui en dia de la ciutadania, sinó que responen a la història del transport públic de la ciutat. I això, no en tots els casos, respon a les necessitats que els veïns i veïnes tenen en matèria de mobilitat. És per això que l'any 2008, si no m'equivoco, es fa una primera proposta de canviar el sistema de la mobilitat dels autobusos de la ciutat de Barcelona i fer un model de xarxa d'autobusos més racional i que anés al màxim cap a línies verticals, horitzontals i alguna diagonal que es creués. Això es comença a implantar l'any 2012, per tant, es proposa l'any 2008, fa dos mandats, es comença a treballar el mandat passat i es segueix treballant durant aquest mandat. És una proposta que ve de lluny i que seguim treballant. La nova xarxa de bus actualment s'ha anat implantant per fases. La primera fase es va implantar, com us deia, l'any 2012, i veiem com amb la implantació de la fase 1 de la nova xarxa de bus els autobusos guanyen usuaris. I això ha passat cadascuna de les vegades, de les fases que s'han implantat noves línies. Quan s'implanta la nova xarxa de bus es guanyen 20.000 usuaris que no feien servir l'autobús i el comencen a agafar, amb la segona fase 20.000 més, amb la tercera fase 10.000 més i amb l'última 11.000 més. Per tant, ara tenim 16 línies d'aquestes que són la B baixa, vosaltres coneixeu perfectament la del B21 que passa pel barri, o l'AXIS. Doncs aquestes són, la idea és avançar cap a tota la ciutat creuada per línies amb més o menys rectes. Veiem que la dinàmica dels autobusos era de pèrdua de passatge, i amb la implantació de la nova xarxa de bus això repunta. Òbviament no és l'única explicació del repunt del servei d'autobusos, però també n'és una, com us deia ara mateix. Ara mateix tenim 873 quilòmetres de xarxa de bus, dels quals una petita part són carrils bus, tenim 93 línies, tenim més de 2.500 parades de bus disseminades per la ciutat, tenim uns autobusos que van més o menys a 12 km per hora, que això és una velocitat, si la comparem amb altres ciutats, molt lenta. Tenim una flota de 1.000 autobusos, però que no tots es mouen a l'hora, que més o menys en hora punta n'hi ha uns 840 movent-se, i un moviment de més de 180 milions de passatgers cada any amb els autobusos urbans de TMB. Com us deia, ara actualment tenim 24 línies, 17 línies que van fora de la ciutat, 39 línies, 24 línies de barri, 17 línies convencionals que van fora de Barcelona i per tant que connecten amb l'àrea metropolitana, 39 línies que connecten internament als barris de la ciutat i 16 de la nova xarxa de bus. La foto final és tenir més línies de bus de barri, passar de 24 a 26, alguna línia menys de les interurbanes, passar de 17 a 15, menys línies convencionals
i gairebé doblar el nombre de línies de nova xarxa de bus. La nova i afegir la línia que, una línia que creui tota la ciutat per la Diagonal, que seria el tramvia. Per tant, passaríem de 96 línies a 93 línies més el tram. La idea és donar un servei que potenciï el transport públic en superfície, oferir la màxima qualitat, eficiència i sostenibilitat amb la línia dels objectius que ens van marcar com a ciutat amb l'aprovació l'any 2013 del Pla de Mobilitat Urbana, que aposta per augmentar els recorreguts a peu, en bicicleta o amb transport públic i reduir els desplaçaments en vehicle privat. Bàsicament, la nova xarxa de bus es basa en tot de línies verticals que creuen la ciutat del mar a la muntanya, tot de línies horitzontals que creuen la ciutat del Besòs al Llobregat i algunes línies diagonals, molt poquetes, que creuen la ciutat amb aquells espais que quedin buits. Quan aquestes línies es creuen, es creen punts d'intercanvi per facilitar l'intercanvi d'un autobús a un altre, i aquí l'exemple que s'està fent servir a tota la ciutat és aquest, que el coneixeu molt bé també perquè això és la seu del districte d'Horta Guinardó, per tant això és el creuament de Lepanto Padilla amb la Ronda del Guinardó, que per tant l'A6 i la B21 es pot fer el canvi de l'una a l'altra d'una manera ràpida i fàcil. I per tant la idea és que es pugui creuar gairebé tota la ciutat, un 90% dels desplaçaments es puguin fer amb un sol intercanvi. S'estableixen unes freqüències que milloren substancialment les freqüències actuals de la majoria de línies de bus i per tant estem parlant d'unes freqüències d'entre 5, 8, 10 minuts a les línies B-baixes, H i D's i els festius d'entre 10 minuts i un quart d'hora. Això és quan estigui la xarxa desplegada, no em responeu, però això encara és a futur. Quan estigui tota la xarxa desplegada, no us parlo d'avui en dia, us dic quan acabem. Aleshores, bàsicament el que es fa és es cobreix el 70% del territori de la ciutat de Barcelona i es dona servei al 95% de la població de la ciutat. I això com es fa? Doncs amb, com us deia, tot de línies verticals, tot de línies horitzontals, alguna diagonal i fent aquest tramat que creui tota la ciutat de dalt a baix i d'esquerra a dreta. Això a la trama Eixample és molt senzill, amb els barris d'Horta i Guinardó es posa una mica més difícil perquè no tots els carrers són tan rectes. Aquí tenim la proposta de nova xarxa de bus de tota la ciutat i per tant veieu com tot el mapa de la ciutat de Barcelona queda creuat amb línies que van des de la B1 que està el més cap al Llobregat possible i per ordre, més o menys ascendent, totes les línies que creuen tota la ciutat. I les horitzontals són amb nombres parells, des de la 2, que està el més a prop de Collserola possible, van baixant fins al mar. La idea també és que el mapa sigui més fàcil recordar i moure's per la ciutat que amb l'actual follon de números que no tenen una correlació clara entre quin va a un lloc i quin va a l'altre. Amb aquest mapa sabem que les B baixes són verticals, que els números imparells són verticals, que les H són horitzontals i que els nombres parells són horitzontals. I per tant, com que a més van per ordre, és més fàcil, quan portem un temps, és més fàcil ubicar-nos. A banda, les línies convencionals no deixen d'existir, sinó que segueixen donant servei als barris de la ciutat, així com es mantenen les línies de bus de barri i alguna s'afegeix, com us deia al principi, i per tant tenim una foto final amb una ciutat farcida de línies d'autobús i creiem que aquesta proposta el que fa és que les línies estan més ben repartides. Aleshores, ara canviaré per centrar-me específicament al districte. Aquesta és la proposta que hi havia de canvi al voltant del Baix Guinardó, us ubiquem, aquest és el districte Horta Guinardó, per tant aquest espai d'aquí és el Baix Guinardó. Al Baix Guinardó actualment tenim aquí tenim els busos 39 i 55 dibuixats i aquí és la imatge final de com quedarien els canvis.
Bàsicament, s'implanta un nou autobús, que és el B-19, que pujarà, perdoneu, pujarà per Passeig de Sant Joan, vindrà des de tocar el mar, pujarà tot Passeig de Sant Joan recte, amb la línia que us deia d'intentar anar el més recte possible, recte per Passeig de Sant Joan, fins a Pi Margall, per agafar el carrer Praga, fins a Sant Llei, fins a l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat, Sant Llei, i des d'allà seguirà amb el recorregut per tota la Ramiro Maestu, carretera del Carmel, per anar fins a Alfons Comín. De baixada farà el recorregut invers, baixarà per Sardenya al lateral de la Ronda, agafarà Pi Margall i anirà a buscar Passeig de Sant Joan. Aquest és un dels canvis que hi haurà al barri del Baix Guinardó, i un altre és que el 32, que actualment passa per la part alta del barri del Baix Guinardó, es converteix en una línia d'aquestes d'altes prestacions, que és el D40. Bàsicament, sense entrar en molts detalls, el recorregut és molt similar i s'allarga el recorregut, que actualment acaba a l'estació de Sants, s'allarga fins a la plaça Espanya. I a més, en comptes de ser autobusos petits, bueno, normals com els que són ara el 32, seran autobusos dobles i per tant hi haurà més capacitat. Aquesta serà una línia que anirà des de la plaça Espanya, com us deia, no des de Sants, des de la plaça Espanya fins a Canyelles. I per últim, amb aquesta diapositiva, el 39 queda escurçat el seu recorregut. En comptes de fer des del Nen de l'Aro cap a Font d'en Fargues i Horta, es quedarà tallat a la plaça Catalana. Per què? Perquè s'implanta un nou autobús, que no sé si tinc aquí dibuixat, que és aquest. Com que s'implanta, aquest és el 39 actual, que qui el faci servir segur que us el coneixeu, ara mateix puja, bueno, ve per Camèlies fins a Font Castellana, tot recte a Verge Montserrat fins al Nen de l'Aro i des d'allà se'n va al Cap d'Horta. De tornada fa un recorregut per a Font d'en Fargues, plaça Catalana, fins a buscar Providència. El canvi és que com que s'implanta un autobús que farà des del Port Vell, pujarà per Independència, vorejarà l'Hospital de Sant Pau i per tant pujarà per Cartagena, que també és el barri del Baix Guinardó, Cartagena fins a l'avinguda i anirà a petar a la zona de Mundet i de tornada anirà recte, farà el mateix recorregut que el 39 i en comptes de seguir cap a Gràcia baixarà per Mas Casanovas o la Ronda, això no està clar, girarà per Sant Quintín i anirà a buscar 2 de maig per tornar a baixar cap a baix tot recte. Per tant, com que aquest autobús substitueix en la part des del Nen de l'Aro cap amunt el recorregut que actualment està fet en el 39 amb millors freqüències, el 39 quedarà escurçat a la plaça Catalana. Aleshores, el 39 substitueix el recorregut que actualment està fent el 55. El 55 que venia des de Montjuïc a Urquinaona i després venia cap aquí, el que es fa és que el 55 farà Montjuïc-Urquinaona i el 39 farà Urquinaona plaça Catalana. I després un altre canvi que afecta el barri del Baix Guinardó, no està dibuixat, fantàstic, un altre canvi és que com que us deia, el 32 es converteix en una línia amb més capacitat perquè els autobusos seran dobles i anirà per tota l'avinguda de Mare de Déu de Montserrat de dalt a baix, com fa el mateix recorregut que farà el 32. Com que s'implanta aquest autobús que amb altes prestacions fa tota l'avinguda, podem desfer un estrany que ara feia l'AXIS, que és que l'AXIS anava tot recte per la Ronda del Guinardó, la Ronda del Mig, fins al Sant Pau, tornava una miqueta enrere, pujava per Cartagena, anava a buscar l'avinguda, tornava a baixar per sortir a la Ronda. Aquesta volta una mica estranya, que estava feta perquè la xarxa no estava implantada del tot, un cop el 32 quedi substituït per una línia amb millors prestacions, l'AXIS, la proposta és que baixi i vagi i torni per la Ronda del Guinardó. I per tant, això també creiem que és una millora pel barri del Baix Guinardó, que sovint demanava aquesta connexió més directa amb l'Hospital de Sant Pau. I per tant, ara l'AXIS que dona la volta i va buscar Cartagena seguirà recte per la Ronda. I per tant, us connectarà millor amb l'Hospital de Sant Pau.
Aleshores, us poso la foto de com queda tot plegat. Aquesta és la foto final de com quedaria el barri del Baix Guinardó. Tenim l'axis que, com us deia, segueix tota la ronda i creua tota la ronda seguida, el D40 que substituirà el 32 amb el mateix recorregut allargant-lo en el final i en comptes d'acabar a Sants acabant a Plaça Espanya, aquest nou autobús B19 que substitueix el 92 i que pujarà per Sant Joan, Pimargall, Praga, carretera del Carmel fins a Comín i baixarà des del mateix lloc pel mateix lloc a Sardenya, lateral de la ronda i Pimargall i cap a baix un altre cop. Tindrem el 39 que farà el mateix recorregut pel barri però quedarà tallat a la Plaça Catalana perquè tindrem el nou B23 que pujarà per Sant Pau, més o menys, Cartagena, Nen de l'Aro fins a Mundet i de tornada al mateix. Per tant, aquesta és la foto final de com quedarà la nova xarxa de bus al districte i específicament al barri del Baix Guinardó. Hi ha hagut propostes que han canviat des de la proposta inicial fins a la final perquè s'ha fet tot un procés d'informació i debat amb la ciutadania, es van convocar diverses sessions a tot el districte, a Horta Guinardó van ser de les sessions més participades, van venir 300 persones a les dues sessions i algunes de les propostes s'han ajustat, per exemple el B19 que pujava per Secretari Coloma s'ha estirat perquè pugi per Praga per acostar-ho més cap aquí, s'han fet algunes aportacions que són fruit d'aquest procés d'informació i debat. I ara si us sembla, un segon. I ara si us sembla, abans de que comenceu a aixecar les mans o a fer-me preguntes que no sentiré, aixequeu les mans, agafem els vostres noms de qui vulgui parlar i fem un torn sobre els autobusos al barri i la nova xarxa de bus. Jo havia vist un senyor allà, com et dius? Esteve. No donis el micro encara. No, espera, portem els noms. Sí, ho estic fent. Aquí davant, com es diu vostè? Ja està. Rafael. Que ja tinc a tothom. Aquesta senyora. Vostè com es diu? Mercè. Vostè? Gemma. Molt bé. Doncs us vaig cridant per ordre. El primer és l'Esteve, que està aquí al mig a darrere. Si m'equivoco amb algun nom, sisplau, m'ho disculpeu. Sí. En exclusiva. No, només vull saber com queda el 92, si realment desapareix o no. Això no l'has explicat bé, diria jo. Res més. Perfecte. La Toñi? Si alguna pregunta ja s'ha fet... No. Doncs... No sé si ve a coalició, però pregunto. Les línies del Paraclaret de Sant Antoni i Maria Claret no es toquen, llavors, suposo. Si no es parleu, no... I si, a veure si em podíem informar sobre el tema de la illa que volen fer i estan a l'aire i no sé ben bé com està aquest tema. No he entès quin tema. M'he enterat que volen fer com una illa, com el la Poble Nou. Vale, però això ho parlem després, que ara parlem només d'autobusos. És més que res per... Vale. Vale. La Júlia, aquí davant, un segon, que li portem el micro. El 92, molt bé. Lo mismo, porque mira, las personas grans es que nos ponéis que cada vegada nos atabaleu més, porque canvieu los números y eso es un dilema que per nosaltres és horrorós. I després que corregut farà el 92, porque jo l'agafo molt i el 55. Vale, gràcies. Hi havia el Rafael... Allà.
Hola, en el web de, per exemple, Vull anar, alguna vegada m'ha dissenyat verdaderes barbaritats. Per exemple, una de les ocasions, del carrer Tamarit em feia pujar al carrer València a peu. I jo li deia, no, vull anar des d'aquesta parada. I aleshores no, pujant a peu fins al carrer València. Això és absurd. Tot i haver enviat diversos suggeriments, no m'han respost mai. Aquesta una. I la segona, que et resolgui el conflicte entre empleats putejats i directius privilegiats. Ja està, gràcies. Moltíssimes gràcies. La Encarna? Aquí davant. Un segon, un segon. Ah, el 92, molt bé. El Josep? Allà darrere. Jo vull demanar pel 114, que ho hem demanat moltes vegades, que és autobús de barri, per allargar-lo fins a Sant Pau. Ja s'ha dit diverses vegades i tampoc hem tingut cap contesta ni sabem si això es fa o no es fa. O... És veritat, gràcies. La Maria Pilar? Un segon, que et portarem el micròfon, que així el vídeo queda estupendament gravat per la posteritat. Gràcies. La meva pregunta té a veure amb la de la Toñi, però trobo que en la teva explicació tota la part del Baix Guinardó, el que és Sant Antoni Maria Claret, que passen moltes línies de bus, gairebé no s'ha esmentat res. I també ens han arribat veus de que, degut a aquest projecte de Superilla que hi ha una mica més cap a la cantó de Sardenya, per part a Claret deixaran de passar les línies i es traslladaran a Còrsega. Si ens poguessis dir alguna cosa d'això, perquè alguna veu ens ha arribat al respecte i millor lloc que aquí perquè ens ho aclareixis, crec que no n'hi ha un altre. Gràcies. A tu, moltes gràcies. El Claudio, que estava al costat. Hola, gracias. A ver, supongo que conocéis bien, por lo que veo, todo el trazado. En los ejes horizontales, el H6, que corre por Ronda Guinardó, con respecto al H8, que corre por Antonio Claret, hay una distancia, hay un vacío importante que para colmo en los recorridos transversales es con mucha inclinación. Sabiendo que hay, gracias, un punto de concentración de mucha gente que vive ahí o trabaja, la conexión entre Baix Guinardó y Gracia es imposible si no se va hasta arriba o hasta abajo. ¿Hay alguna posibilidad desde la contemplación de una nueva línea de bus de Barry? Que, por ejemplo, por Llorens y Barba o por alguna... Es prácticamente el único eje horizontal que existe, Llorens y Barba, Taxdirt y Encarnación. ¿Hay alguna posibilidad de que se implante una extensión de una línea existente o bien una línea nueva de bus de Barry? D'acord, moltes gràcies al Julio. Ara no sé, no sabia. No, el Claudio ja ha parlat, ara el Julio. Hola, bona tarda de nou. Bé, jo sempre que va sortir lo de la xarxa ortogonal em va semblar una excel·lent idea i més com és la configuració de Barcelona, però veient ja com queden les línies, realment el nostre barri resultarà ser una superillada certa de transport públic, realment. O sigui, tot passa per al voltant, és cert, però entre on passa una línia i on passa una altra hi ha realment un bon buit. Es substitueixen les línies, és cert, però per exemple la gent gran que ha d'anar per exemple des d'aquí directament a la plaça Espanya pot agafar la D aquesta del 32, però ha de pujar tot el carrer Praga fins a la plaça Sant Lleí. És que déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, aquesta línia no, d'aquest barri segur que no s'agafa. Llavors, tenim la desaparició del 92. És l'única línia que realment trenca aquesta dinàmica. O sigui, la que no ens aïlla realment. I si dieu que mireu per l'usuari, només ha de veure la utilització d'aquesta línia, tret dels turistes, que també déu-n'hi-do, però que realment integra els barris del Poblenou. O sigui, realment ja va substituir l'antiga línia 10 i la línia, antiga línia 25. Val? La bona idea i realment el que sí que hem millorat i això es nota especialment és l'Axis. Quan va passar de ser del 74 a l'Axis, això sí que realment ha millorat. Però jo crec
que no és suficient. Es trenca la línia 55, que és molt important per a l'entorn d'aquest barri, i una miqueta, aunque no passa exactament directament, amb la 39 per anar cap a Horta. El que no s'ha dit aquí, desapareix la 20, desapareix la 45. O sigui, per anar a Horta, o te'n vas a la línia 5 del metro, o ja pots pateixar-te un bon tros de línies. I per lo que deien també, volia dir lo del bus del barri, també és una excel·lent idea, però en el nostre barri, amb el 114, realment és una línia realment del barri de Gràcia, igual que la 116. O sigui, per anar-la a buscar, pràcticament t'has d'anar a Pimargall o t'has d'anar al carrer Escorial. Jo crec que aquí estem clarament perjudicats. Moltes gràcies. Hi havia la Mercè? Aquí. Un segon, el micròfon. Perdó, el barri aquest està bastant abandonat, perquè o sigui, per anar jo a la plaça Universitat, l'únic que em va bé és el 55. És l'únic. Si ara el treuen, i si vull anar, per exemple, al carrer Verd i Travessera de Dalt, el tros aquell, haig d'anar fins allà dalt per agafar l'Exis i dos paradetes. O sigui que està molt... falta un bus de barri, jo no sé. El que diem, que ens hem fent grans i cada vegada estem més malament. Moltes gràcies. I per últim, la Gemma, aquí davant, que s'esperarà que li arribi el micròfon. Jo estic igual amb el 55 i el 92, perquè el 55 es portava, com si allà dalt de tot, al plaça Espanya, també passava per allà. Des d'aquí ens portava cap allà i creuava també. I després el 92, cap a on anirà? Ara què agafarem per anar a la plaça Les Glòries? A vegades anem a comprar cosetes i així. El 92 baixa per Lepanto i pujava per aquí per el Caude de Móstoles. Bueno, a mi em va bé, però no sé què passarà ara. Doncs no hi havia més preguntes. Pel que fa al 92, aquí darrere teniu la proposta. El 92 és un autobús que fa un recorregut que no respon gens al que us deia d'intentar fer les línies el més rectes possibles, el més verticals possibles, etc. Ara, la situació actual del 92 és que ara mateix està pujant per Independència, gira per Pare Claret fins a Marina gira Pimargall cap a baix i puja per Secretari Coloma, Sant Llei, i se'n va buscar Ramiro Maestu i carretera del Carmel. I de baixada, més o menys el mateix, no us ho repeteixo tots els carrers, que ja us el sabeu. Com que us deia que s'implanten dos autobusos, que un fa tot el tros de Pimargall, Praga, baixant per Sardenya, i tot Ramiro de Maestu, que si veieu el recorregut des del nostre barri fins al final, fins a Comín, és exactament el mateix, no exactament, al final canvia una mica, però és molt similar, i com us deia, s'implanta una nova línia que és la B23, que des de Baix al Mar fins a Sant Pau substitueix el que ara està fent el 92. Per tant, la proposta que hi ha és que el 92 es reconverteixi en aquestes dues línies. Per tant, tindríem una B19 que puja per Passeig de Sant Joan, Pimargall i cap a dalt, cap a carretera del Carmel, i una B23 que pujaria per Independència, Cartagena, Nen de l'Aro, Garriga i Roca, etc, fins a anar a la zona de Mundet. I de tornada faria una mica el mateix per l'altra banda de Sant Pau. A banda, en aquesta diapositiva no surt, però aquí al mig hi ha el B21, que el B21 seguirà existint, seguirà baixant pel mateix carrer que baixa el 92 actualment, que és el carrer Lepant, i per tant aquí al mig del barri del Baix Guinardó tenim una altra línia d'altes prestacions com és el B21. I després sortia el tema de les línies de Pare Claret, que és cert que no ho he explicat. Ara per Pare Claret, d'una banda, la línia 45 es substitueix per una línia de nova xarxa i per tant amb unes millors prestacions i una millor freqüència que l'actual 45, que farà el recorregut des d'Horta, tot Passeig Maragall,
i disculpeu, i en comptes de seguir per Pare Claret, girarà per agafar Navas de Tolosa, per baixar tot recte a buscar el mar. I la línia que sí que es manté per Pare Claret és l'H8 i la línia 47. Aquestes dues línies seguiran passant per Pare Claret. Sí que és cert que la línia 45, no sé qui ho deia, no és que desapareixi, sinó que es reconverteix en una línia de nova xarxa, que com us deia, té unes millors freqüències perquè passarà cada 5, 8, 10 minuts els laborables, i la idea, insistint en el concepte de nova xarxa, és que vagi més recte. Per què? Perquè si després volem anar a algun lloc que no hi arribem directament, el concepte de nova xarxa de bus és més similar al de la xarxa de metro. Ara agafem el metro i si podem anar directament a un lloc hi anem, i si no fem un intercanvi, canviem de línia i seguim el nostre trajecte. Però la nostra sensació és de que hem fet un trajecte amb metro com a un tot. La idea de la nova xarxa és que funcioni d'aquesta manera. Hi ha un altre tema que sortia, que me l'he saltat, que és el tema del vull anar. No sé si ho deia vostè o vostè. Una de les coses que incorpora la nova xarxa és una millora de la informació al passatge, tant a les marquesines, és a dir, a les parades, com també una millora en general a les aplicacions, per internet, etc. Per tant, això m'ho he saltat per anar directament als recorreguts, però està contemplat. Pare Claret ja ho he explicat. Aleshores, hi havia unes quantes preguntes que feien referència al bus de barri. Ara mateix el que hem fet és tot un procés d'informació i debat on vam convocar la ciutadania per parlar de les línies grans d'autobús. I en un moment posterior, ara quan tinguem tot el dibuix de per on passen les línies d'altes prestacions i les línies convencionals, el que farem és revisar si hi ha algun espai que queda poc servit amb l'autobús i per tant hem de millorar els busos de barri. Això està previst, però es farà en un segon moment, ara que acabem de fer tota la definició de la nova xarxa. El D40 a nivell del barri segueix passant per on passava. Ara no teníem cap línia que anés a la plaça Espanya directament, i tindrem el D40 que passarà cada 5-8 minuts i que anirà, en comptes d'anar fins a Sants com va ara el 32, anirà fins a plaça Espanya. I per tant hi haurà aquesta possibilitat. A banda, hi haurà la possibilitat d'agafar alguna de les línies que van en vertical, la 19, la 21 o la 23, i fer un intercanvi a la Gran Via, per exemple, agafant l'H12 que va recte per la Gran Via i que ens porta fins a la destinació que vulguem arribar finalment. La lògica, ho deia algú, el canvi del 74 a l'accés és el que volem replicar a la resta de línies que tenim a la ciutat, i per tant que el 74, que donava un servei que era millorable i que s'ha demostrat al canviar-lo per l'accés, també fer això amb la resta de línies i que en conjunt la nova xarxa doni un millor servei als ciutadans i ciutadanes. Es deia que el 45 desapareix, es reconverteix en una línia que sí que és cert que no l'he explicat perquè toca al barri tangencialment i no he fet l'explicació de Pare Claret i per tant disculpeu-me, però es reconverteix en una línia que és la B25 que seguirà fent el recorregut des d'Horta fins a la plaça Maragall, i sí que és cert que des d'allà, en comptes de girar i seguir per Maragall Indústria, Pare Claret baixarà per Navas cap al mar. I el 20 s'ha fet una proposta que s'està treballant i que s'ha treballat per substituir el 20 per un autobús que, si no m'equivoco, és el 191, que donarà servei al barri del Congrés i que connectarà directament vorejant tot l'Hospital de Sant Pau. I per tant el 20 queda substituït també per una línia nova, que no us l'he explicat perquè és de l'altra banda, diguem, de Sant Pau, però s'incorpora una nova línia que és el 191, que fa tota la volta des de Congrés, fa Maragall, Pare Claret, fa Cartagena, Ronda i després torna a baixar a voreja tot l'Hospital de Sant Pau. I aquí, per tant, a Cartagena també el podrà agafar la gent del barri per anar cap a la zona de Congrés. El tema del 55, com us deia abans,
El 39 queda trepitjat per una nova línia que passarà cada 10 minuts, en substitució d'un autobús que no passa ara cada 10 minuts, des del Nen de l'Aro cap a Horta, i per tant el 39 s'acabarà a la plaça Catalana. Com que el recorregut del 39 i el 55 des d'Urquinaona fins a plaça Catalana no són iguals però són similars, el 55 s'escurça únicament des de Montjuïc fins a Urquinaona, perquè el 39 fa aquesta tasca, diguem, de connexió entre la plaça Catalana i la zona Font d'en Fargues-Guinardó amb Gràcia i el centre. I així com a temes concrets, jo em sembla que no en tinc. I per últim, la implantació de totes aquestes línies es farà en dues etapes. Tots aquests canvis s'implantaran amb dues etapes que són... en un primer moment, això s'implantarà a finals tardor d'aquest any, s'implantaran aquestes línies de les que toquen al barri. Tenim la creació d'una nova línia, com us deia, que és la 191, que vorejarà tot Sant Pau i anirà cap al Congrés, i el canvi del 32 per la D40, canviant el tipus d'autobusos, autobusos articulats. Així mateix, com que s'implanten aquestes dues noves línies, l'Axis passarà a fer el recorregut tot recte per la Ronda del Guinardó, d'anada i de tornada, i per tant connectarà millor amb Sant Pau i anirà més recte cap a creuar el Guinardó pels veïns del Baix Guinardó. Aquestes són les línies que estaran implantades a la tardor d'aquest any. I la segona fase és tota la resta de línies, que són aquestes, que aquestes s'implantaran a la tardor de l'any vinent, del 2018. I per tant, a la tardor del 2018 tindrem tota la nova xarxa completa i haurem pogut fer els debats també dels busos de barri. Per tant, aquí al barri del Baix Guinardó, aquest tardor tindrem el nou D40 i el nou 191, alhora canviarem l'axis, i a la tardor de l'any vinent hi haurà els canvis de la B19, del 39 i del 55, que quedarà tallat a Urquinaona, així com el 92, que es reconverteix en nova xarxa, i el B23, que és el que puja per Cartagena i se'n va cap a Horta. Doncs moltes gràcies, Pau, per aquesta explicació tan detallada. Aquest era l'últim punt. Tenim ara totes les paraules que heu entrat individualment, vale? I us comencem cridant pel nom un per un, vale? Espereu, com sempre, que us arribi el micro i formuleu la vostra pregunta. Comença la Mercè Jané. Vale. Jo el que volia saber és que, tenint com tenim tant a la vora la caserna dels Mossos, és com els Mossos no patrullen gens per aquí al barri. No es veu mai un mosso. I nosaltres, que vivim al carrer Mas Casanovas, ara s'han posat de moda que dissabtes i diumenges la caixa ve gent a dormir-hi. Tanquen la porta i, escolti, si tu tens una necessitat de treure uns cèntims o el que sigui, allà no entra ningú. Jo em fa l'efecte que haurien de vigilar-ho una mica i posar una miqueta d'ordre, perquè tenim aquí mateix els Mossos i és això, que no se'n veu mai fent cap ronda per aquí. No busquis un mosso, perquè no el veus. Doncs gràcies, senyora Mercè. La Maria Fernández. No, jo només era per al parc de les Aigues, que a mi el parc de Girona. A mi el llac ja m'està molt bé, No voldria que el traiessin, res més, que posessin el parc del llac. Molt bé, moltes gràcies, senyora Maria. La senyora Concepció Canet. Ha marxat. Bueno, i també volia que no treguin el llac del parc dels Prínceps de Girona. Molt bé. El senyor Joan Panisello. Molt bé.
Vale, pel que fa a la millora de la visibilitat del pas de vianants del carrer Cartagena, que ja heu contestat, sí que bueno, ens han demanat si hi ha data prevista per fer aquestes millores d'actuacions. Segon punt, el manteniment dels bancs del carrer Encarnació entre la PAN i Alcalde de Móstoles. En aquest espai hi ha 5 bancs a la banda de muntanya, estan totalment fets malbé per manca de manteniment, per tant demanem una revisió dels mateixos i si cal la seva substitució. Pel que fa als espais d'expressió veïnal, sí que és cert que hi ha llocs on no han funcionat, però sí que hi ha llocs on han funcionat i han funcionat molt bé. Tinguem una mica de fe amb els veïns i les veïnes que intentarem comportar-nos de manera correcta. Aquests espais no serien exactament els mateixos espais que proporciona l'Ajuntament, que els que proporciona l'Ajuntament són uns espais tancats, tancats en claus i que estan gestionats per l'Ajuntament i que per anar has d'utilitzar els horaris de feina de l'Ajuntament i que per tant hi ha gent que no sempre pot coincidir. Bueno, de totes maneres aquests espais estarien autogestionats pels veïns, per tant no vindrien a ser exactament el mateix. De totes maneres, fes-nos arribar si hi ha hagut algun canvi amb aquests panells informatius, que informarem als veïns, mirem com funcionen aquests panells informatius i si veiem que no són ben bé el mateix, doncs tornarem a fer la proposta de demanda d'espais d'expressió veïnal. Pel que fa a les papereres de la plaça d'Alfons X, en aquesta plaça hi havia diverses papereres en diferents ubicacions, tant a la sortida del metro, al costat del bancs, a l'entrada del parc. I es dona la coincidència que totes elles han desaparegut. Per tant, tornem a demanar la seva reposició i una campanya de conscienciació del seu ús per tenir un barri més net. Seguint amb el tema de les papereres, la majoria de papereres del barri no disposen de cendrer ni tan sols de placa per poder pagar la cigarreta. Es fa molt complicat apagar-la correctament i sempre es corre el risc de que les espurnes cremin la bossa de plàstic i alhora es pugui incendiar la paperera. Seria convenient revisar-les i adaptar-les col·locant o bé un cendret junt o si més no la placa per poder apagar la cigarreta de manera correcta i evitar-ne el risc. Papereres al pícnic del Parc de les Aigües. La quantitat de papereres que hi ha dins del Parc de les Aigües en l'espai del pícnic és del tot insuficient, sobretot durant la primavera i l'estiu, on es fan un grapat d'activitats que generen força brossa. Per aquest motiu es demana la substitució de les actuals papereres per papereres dobles i o realitzar una prova pilot amb triple paperera per a paper, vidre i envasos que haurà de tenir la seva correcta gestió i recollida. També volíem parlar del Simfònic 2017. Ens ha arribat informació que enguany en el marc del Simfònic 2017 està prevista una actuació d'una escola de música a la Casa de les Altures. Us estaríem agraïts que ens féssiu partíceps en certa antelació dels diferents actes culturals que tenen lloc al barri per tal de col·laborar tant en la divulgació com en la promoció. A més motiu, en aquest cas en concret, ja que el Simfònic d'aquest any coincideix de ple amb la Festa Major del Baix Guinardó i atenent que des de l'associació s'organitzen les diferents activitats de la festa, un acte de caràcter cultural amb la trajectòria del Simfònic ens podria ocasionar incompatibilitats amb les activitats que tenim programades. Res més. Moltes gràcies. Germinal Puigbertran. Bona nit. La inquietud meva... Sí. No es preocupi. Segui que ara el trucarem. Ja ho sé, ja l'havia entès abans. La inquietud meva és que el carrer Tous... El carrer Tous... Faci així amb el micro. Acosti-se-la a la boca. El carrer Tous. Recte, recte. El carrer Tous... Veu que bé? Molt bé. Just on surt l'ascensor. Hi ha un petit parc o jardí, si és que se li pot nomenar així, perquè sempre està fet un desastre, que encara que hi ha uns lletreros que diu que no es poden tenir gossos allà, que no es pot trepitjar la gespa per a les persones, de totes formes ni els veïns ni les autoritats els hi dol. Perquè sempre ha estat, com he dit abans, està fet un desastre. La gespa, de trepitjar-la, perquè venen molts amos de gossos que es reuneixen sobre la gespa, quan està prohibit.
els gossos que corren darrere les pilotes fan malbé l'herba. I sempre és així. I la brutícia dels gossos que fa molt mal olor. Apenas a 20 metres hi ha un petit espai on pels gossos, però ningú li porta ja. Això és la meva inquietud. No sé si això es pot solucionar, les autoritats tindrien que fer alguna cosa. És tot. Vale, moltes gràcies. La senyora Marta Figuerola. Hola, bona tarda. Mira, el tema continua sent el soroll que generen les pistes esportives i el parc en general dels prínceps de Girona. Sempre em dieu que ho van decidir els veïns, que és veritat, però hi ha d'haver una mica de sentit comú a l'hora de distribuir els espais que demanen els veïns. Suposo que sou conscients que la zona de Travessera de Gràcia s'ajunten més o menys 6 espais per canalla, un espai de gossos i la pista de bàsquet i la pista de futbol. Aleshores, jo sé que amb bona voluntat que heu posat heu anat acomplint algunes de les propostes que us hem anat fent als veïns. El que passa que malauradament el tema no està gens resolt. Aleshores, clar, sí que hem resolt una mica la pista de bàsquet, jo suposo que per la contundència en algun moment de la Guàrdia Urbana, però ara el problema s'ha derivat cap a la pista de futbol, que per cert hi ha molta menys llum que la que vosaltres havíeu disminuït de la pista de bàsquet. Aleshores veureu les denúncies a la Guàrdia Urbana, fa 10 dies, el dia 30, 2:45 de la matinada, jugava un partit de futbol, 12 persones, amb els crits, els cops de pilota, etc. Aleshores, la novetat de tot aquest tema, que ja estem en contacte amb la Carme, més o menys per parlar-ne, és que hi ha intervingut la síndica de Greuges, que realment van venir de Barcelona, van venir a fer un estudi i es van quedar parats del so que suportem els veïns i les veïnes de la plaça. Aleshores, ella fa unes indicacions al districte, jo pensava que ho havíeu rebut, per això li he comentat a la Carme, de moment no en sabíem res, l'únic demanar-vos que us mireu el tema, les indicacions que fa la síndica i si ens podeu donar alguna resposta de cara a que hem de continuar treballant junts perquè tothom tingui el seu espai de lleure i els veïns tinguem el nostre espai de descans, especialment per les nits. Gràcies. També posava un tema del reballat pla. Marta? Perdona, eh? Sí, que no sé si em van comentar que la masia aquesta que hi ha a Cartagena, si ja esteu al cas, no? Que diu que han cedit als jardins que a l'Ajuntament de Barcelona. Aleshores, com que sempre dèieu que no hi havia prou espai per fer instal·lacions esportives, que evidentment tothom estem d'acord en promoure l'activitat esportiva per joves, que potser no sé si hi ha terminis per començar a fer alguna adequació d'aquests jardins, igual es podien desplaçar alguna de les coses que tenim aquí. Gràcies. Gemma Alonso? Vamos, vamos. Escolta'm, jo és que res més és pels contenidors que tenim. Saps els contenidors que tenim que posar al plàstic? Tenen la boca molt petita. I llavors, si portes quatre coses, tens que treure el tetabric, les botelles de plàstic, el que tens que llençar a dintre, perquè és... Com és la boca tan petita, no pots posar-ho tot. Jo pensava, aquests que es donen al peu i pots llençar l'escombreria bé, anirien bé. Perquè a mi em costa llençar l'escombreria aquesta. Moltes vegades la tiro al contenidor que puc obrir. D'acord? Res més és això. Molt bé, moltes gràcies, Gemma. El Josep Maria Silvestre. Bueno, el senyor Silvestre no ha pogut vindre i ens ha delegat a nosaltres l'Associació de Veïns perquè es posem a les seves. Les pistes de petanca. Diu, actualment hi ha 14 pistes de petanca absolutament infrautilitzades. Com a molt, algun diumenge se n'utilitzen 3, les més properes al Alfonso 10, i els divendres de l'estiu a la nit 2.
Podria ser eliminada alguna de les pistes no utilitzades i destinar-les a espais per la mainada o altres equipaments? Caldria remarcar els pocs espais d'ombra que hi ha en aquestes zones. En la plaça Alfons X, les arrels dels pins estan aixecant el paviment de la plaça, amb el perill que això suposa pels vianants, especialment els d'edat avançada, que poden ensopegar amb facilitat. També diu de la plaça, el color del paviment, ara d'una tonalitat rosada, es veu alterat cada cop que s'obre una rasa a la plaça. Ara mateix, amb la darrera actuació, ja n'hi ha tan sols, s'ha intentat respectar el color. I ha quedat coberta amb una capa de formigó de color gris. Al carrer Abdelkader hi ha una rasa coberta amb una tonalitat molt més fosca que la resta de la plaça. Hi ha algun control d'estètica per part del consistori cada cop que es fa una obra d'aquest tipus a la plaça? I després el semàfor, alcalde de Móstoles, Ronda Guinardó. Diu, actualment no està permès el gir amb direcció, el gir d'alcalde de Móstoles a Pimargall només al transport públic. Hi hauria alguna forma de que, o s'ha estudiat alguna forma de que també els vehicles puguin fer aquesta girada? I això és el que ens planteja el senyor Josep Maria. Gràcies, Josep Maria. Si tens aquest text que veig que l'has llegit, si ens el pots portar i així podem donar resposta, perquè ens ha deixat el seu correu i així, perfecte. Doncs l'adjuntem a la seva. Ah, que bé. Mira, doncs així l'adjuntem a la seva pregunta. Vale. Hi havia dues persones que havien demanat paraula, aquí i aquí. Vale. Si hi ha alguna més, us agafem el nom. A veure, aquest senyor, digui el seu nom. Esteve. No, un momentet. Esteban. Joan. Vale. Juli i Claudio. I Maria Pilar. Vinga. Vale, doncs, Esteve. No, però que s'ha aixecat ell també. Vols afegir una cosa? Digues el nom. Vale, Germinal. Molt bé. Vale, després, doncs comença el senyor Esteve. Sí, jo voldria fer una rectificació a la regidora referent a l'apertura de Sant Pau, de l'Hospital Sant Pau, per fer l'apertura d'un carrer per Llorenç i Barba. Si es dona compte i coneix l'assumpte, resulta que el carrer de sobre és el carrer Mas Casanovas, que va directe. O sigui, ahí tenen una confusió de mapa o algun assumpte raro. Sí, ja te lo puc dir jo. Llorenç i Barba, per arribar a Sant Pau, xoca Sant Pau i la de sobre, el carrer de sobre és Mas Casanovas, per tant aquí no cal que facis cap carrer, o la fan més avall o això no serveix per res. Entens? Sí, sí. Està clar? Però jo, si això està clar, ho tens en el mapa o no? Que sí, que després responem. No, no. Vull un altre assumpte. Jo cada vegada que vinc quasi bé demano el mateix. El control de velocitat del carrer Lepan a la salida de Castillejos, que el regidor també ha explicat algo, però no es fa res, no es fa res, automàticament no es fa res. Aquí hi ha motos que passen fins a, no sé, 100 o més quilòmetres, agafen la baixada i jo diria que baixen fins a, no sé, quasi fins al mar sense agafar cap semàfor. I això no està vigilat per res, però de dia i de nit, no és que facin una, de dia i de nit. Després tinc un altre assumpte, que és la parcel·la del frontón. Bueno, un altre assumpte és l'assumpte del passatge Lligalbe, que Bernard s'ha referit, però que realment no és l'assumpte del passatge Lligalbe. L'assumpte que se referia en un principi era el per què s'havia agafat el part del carrer per fer el geriàtrico. I ese era precisament l'assumpte real
del passeig Lligalbi. El assunto que havien agafat el tros aquest i no se sabe el per què i no, mai heu dit res de l'assumpte aquest. No sé si sabeu què parleu, però jo sí que sé de lo que parlo. Aquesta és una cosa, perquè el resto del passeig Galve que baixa fins al carrer Mas Casanovas, això és un altre tros que queda, que me sembla que hi ha un projecte de fer uns jardins allà. No sé, jo he sentit només això. Però realment l'assumpte de Lligalbi és l'assumpte que no s'ha dit realment el per què el geriàtric es va poder fer menjant-se el carrer. Està clar això? Fa 15 anys amb un sobrant que es va vendre. Això l'ho he repetit cada vegada que vinc repeteixo el mateix i no hi ha contesta. A part d'això, en tenim l'altre puesto on teníem uns ocupes que ja han desaparegut, no sé si ha sigut l'Ajuntament que els ha fotut fora o han marxat ells, però certament en tot aquell tros que hi ha, que està fet una porqueria, realment està, si coneixen realment o baixen per Lepanto, la gent que puja des de l'hotel, que puja que són d'estrangers, allò veu com una porqueria, que és algo innato, perquè és algo que simplement passar una desbrozadora i deixar-lo net seria suficient, però és que no, nadie toca res d'allà, ningú. És una pena això, és una pena. És una pena per nosaltres com a barri. Eh? Moltes gràcies. Jesús. Molt bé, gràcies. Al Joan? Sí. Joan Bosch, però primer faré un incís. Jo crec que hauríeu d'haver demanat que tothom que ha parlat, quan agafen el micròfon, el primer que han de fer és dir el nom, perquè ja que ho teniu gravat, veureu la cara però sabreu qui és. Bueno, perdoneu. Molt millor. Segona, tinc quatre temes. Un és carrer Encarnació, entre Cal de Mòstoles i carrer Sardenya. Deurem ser els barri una barraca de Brasil o alguna cosa d'aquestes, perquè o sigui, és vergonyós la quantitat, primera, els llums públics agafats a les façanes, en el qual tenim una servitud que haurem de tirar la casa per poder tirar la farola. Clar, si no, no hi haurà manera. Jo crec que tindríem dret a que fossin com les del carrer Sardenya o les del carrer Alcalde de Mostres, m'és igual. Segona, tots els cables que hi ha a les façanes, o sigui, al mateix temps, ja que faran enllumenats, suposo, des de la vorera, podrien treure's, hauríem d'exigir que totes les palometes escomeses d'elèctriques a les cases, allò que és un perill, a més, perquè els nanos poden tocar els cables, o sigui, desapareguin totes les palometes elèctriques. Això jo crec que és exigible. L'altra segona part seria bo també que en aquests moments que telefòniques es barallen per tenir les línies de tots els veïns, treguin tots els 32.000 cables que hi ha a la façana, de fibres òptiques, no sé què, o sigui, horrorós, o sigui, hi ha quilòmetres, o sigui, no un paquet amb un tubo ficat tots per dintre, no, no. Cuanto más se vean, mejor, que se vea que tenemos buenos servicios. No fotem. I home, és que és vergonyós, o sigui, és el més horrorós que he vist en tot Barcelona. No, i fa anys vaig néixer aquí, o sigui que és difícil. Vaig a canviar el tema. El tema d'autobusos. Primera cosa que demanaria és que si és possible, i ho és, tots els autobusos tinguin la indicació amb aquella pantalla tan bonica de les parades que van venint, si hi ha enllaços, o sigui, que no, o sigui, jo mateix que sóc de Barcelona, a vegades dic que deixeu un autobús per agafar-ne un altre i no sé a on, perquè no hi ha ni un paper, perquè el metro té un paper que en diu les línies. Als autobusos n'hi ha molts que no tens ni el paper. El pobre estranger que agafa un autobús deu portar un mòbil molt bo que el guia, suposo, perquè és l'única solució. O sigui, almenys exigir això. Una altra qüestió. Jo crec que hauríeu de felicitar el que va fer el disseny d'aquestes parades grogues d'autobús per lo mal fetes que estan. O sigui, és el dissenyador, o sigui, no vull qualificar-lo amb quina carrera, és igual. El sostre de la marquesina, sobretot horitzontal, que vol dir que quan plou molt, quan has d'agafar l'autobús, t'has de crear una cortina d'aigua.
Si en canvi fes una mica de pendent cap al darrere, que no hi passa ningú arrambat en allà darrere, l'aigua cauria a terra i no hi hauria ningú que es mullés. Segona, el seient perfectament a nivell i dues hores després d'haver plogut no pots seure, o sigui, has d'estar esperant l'autobús, encara que siguis molt vell, a peu dret, perquè jo ja m'he mullat el cul més d'una vegada. O sigui, has d'estar molt bé de la vista i no equivocar-te. O sigui, aquests senyors, o sigui, el municipi no té dret a concedir-li una llicència per dissenyar coses, que canvi d'ofici. És horrorós. O sigui, el nivell li ha de servir per una altra cosa, sobretot pel cervell. Més temes, els gossos. Heu parlat de que hi ha 8 persones dedicades al control del comportament del barri. Jo crec que si no hi posem alguna altra mesura supletòria, no ho resoldrem. I ho dic perquè, primerament, l'horari que deuen fer aquests senyors és un horari laboral normal. Els gossos i els seus clients, o sigui, els seus amos, tenen la costum de treure'ls a passejar abans d'anar-se'n a treballar. Normalment, entre 7 i 8 del matí, el carrer és una exposició floral. Com que, si no em veuen, jo entenc que a vegades també em faria mandra de recollir la merda, o sigui, jo ja no tinc gos per no tenir-ho que fer, passa el següent, no ho veurem mai, o sigui, aquests senyors seguiran fent-ho perquè com que no se'ls sanciona, i llavors, quina solució hi ha? Primera, que puguem denunciar-los qualsevol veí, que tots portem un mòbil normalment que ja fa fotos, i puguem denunciar-ho per un WhatsApp amb un mòbil, amb un telèfon que ens dugueu de servei, i enviem un WhatsApp amb la foto. Normalment això no serveix, però sí serveix perquè aquesta gent que treballa vigilant el barri sàpiga que a les 7:20 hi ha un senyor que aquella cantonada cada dia fot el gos allà. Per tant, l'endemà sí que se'l pot atrapar. L'únic que heu de fer és canviar l'horari d'aquest personal, n'hi hagin dos que comencin a les 7 del matí i després al vespre n'hi hagin dos que acabin a les 9 del vespre, perquè al vespre hi ha la segona tanda. Per tant, hem de poder-ho denunciar, ja vigilarem tots, o sigui, ja comprenem el problema, però no volem posar 200 persones per vigilar els gossos, que no resoldrem, però les persones civilitzades puguem denunciar-ho i algun dia possiblement els podreu sancionar. Un altre tema, el túnel de la Rovira. Ja sé que en aquest país hi ha una tradició sensacional a multar, o sigui, el cas és fotre totes les traves perquè la gent es comportem bé, en comptes d'ajudar-nos a portar-nos bé. Què vull dir amb això? En aquests moments, per exemple, que a més ja s'han modificat les senyals, per anar a pujar cap al túnel de la Rovira, cap amunt, abans hi havia un carril a l'esquerra que era per girar i el segon era per girar o no girar de l'esquerra. Van treure la senyal del segon, perquè només és per anar dret, i el de l'esquerra queda només per poder girar, per agafar una altra vegada la ronda del mig. Què passa? Que com que la gent no ho ha vist mai, perquè no, o sigui, no tothom viu aquí i no hi ha un cartell que marqui les fletxes indicatòries que des de lluny puguis veure amb un plafó, quan arribes a terra i t'has ficat amb el cotxe allà, resulta que cada dia jo tinc que deixar dos o tres cotxes que van pel carril totalment de l'esquerra i tinc que deixar-los perquè no els mataré, perquè no sàpiguen el que han de fer. Llavors resulta que a vegades aquells s'hi fiquen. Però clar, tot això només provoca possibles accidents. Per tant, primer hem d'indicar les coses bé i llavors podrem exigir-ho. Si és baixant, encara és una mica més complicat, perquè si no s'indica molt bé, primera, surts del túnel i et trobes al mig del desert i dius, i ara què faig? Uns volen baixar avall cap per carrer La Panta, uns altres volen girar per la ronda, o sigui, si no hi ha tampoc un altre plafó que indiqui fàcilment, o inclús algun semàfor que digui només que es pot girar, i resulta que el que vagi, perquè clar, baixes dos carrils només, i de dos que baixen, uns volen anar cap a la dreta, que volen agafar el rond del mig, uns altres volen anar cap a La Panta, uns altres volen girar cap a l'esquerra, o sigui, de tres, o sigui, hem de fer tres direccions com a mínim i només tenim dos carrils quan sortim. Si no està molt ben indicat, la gent només fa que creuar-se un cap aquí i l'altre cap allà, hi ha alguns que posen intermitent, menys mal, i altres que no. O sigui, ajudem a conduir bé i llavors jo crec que és molt bé, està molt bé que inclús es sancioni, però en canvi la sanció que sé per on va és la que no s'infringeix normalment. El túnel de la Rovira ja fa anys que hi és i jo el passo cada dia. Si no, molt breu, ja acabo. O sigui, aquests temes estan concrets, intentem ser més breus possibles i si de cas quedem amb vosaltres o mirem... No, és molt fàcil. Però aquests temes estan concrets, si els allarguem
la gent passem pel túnel de la Rovira com a molt a 70 per hora. És el tros de ronda més complidor que he trobat. I en canvi, o sigui, ara multarem amb algun que també n'hi haurà algun que passa 80 o el que sigui. Molt bé, o sigui, resolguem les coses prèviament i no després de quan es fan malament. Sisplau, gràcies. Julio, i si podem ser més breus, millor. Sí, jo molt breu, només és una pregunta. S'ha comentat abans la possibilitat d'aprofitar la masia aquesta del carrer Sardenya i els terrenys per fer equipaments esportius, i jo tenia entès que hi havia un avantprojecte al carrer Sardenya també per fer unes pistes poliesportives i que estava pendent de la cessió del Ministeri de Defensa per cedir aquests terrenys, i semblava que ja les havien cedit, però des de fa un parell d'anys ja no s'ha sabut res més. Era per saber com estava aquesta situació. Moltes gràcies. Claudio? Sí. Sí, es necesario pedir un semáforo en la esquina de Castillejos, donde está el DIR, porque la conjunción de los coches que van por Llorens y Barba y con Castillejos, generalmente hay aparcadas motos, bicis y bastantes cosas, y por la inclinación de la calle no se ve, y bajan de la ronda de Guinardó las motos y los coches con velocidad. Nada más. Moltes gràcies. Maria Pilar? A veure, la meva pregunta torna a fer referència als busos de Pare Claret. De les 6 línies que passen actualment per Pare Claret, he entès que només quedaran H8 i 47. Si no ho he entès malament, si no em corregiu. I la segona pregunta que volia fer és si això pot tenir relació amb el que abans he esmentat d'un projecte de Superilla que sembla ser que hi haurà a partir de Sardenya, que tinc entès que per les Superilles mai passen en línia recta els autobusos. Llavors, Pare Claret, que és una artèria bastant important que ve des de Meridiana, m'estranya que en aquesta nova projecte de xarxa nova es treguin tots els busos que passen per Pare Claret per deixar-los a dos, si és que no hi ha algun projecte que nosaltres potser no n'estem massa coneixedors. Estic convençuda de que, clar, la Superilla no afecta el districte d'Horta-Guinardó perquè ja queda en un altre districte, però per la proximitat, si ens podeu informar d'algú, seria d'agrair, perquè es parla molt de la Superilla, però no tenim coneixement de per quan ni si és un projecte que ja està molt avançat. Gràcies. I aquesta serà l'última perquè el Germinal ha marxat. Vale, Àngela, tu t'havies apuntat. Vale, sí, respondrem també. Bueno. Doncs sí, no, però si d'això comenta, sí, fes el comentari, perquè si és l'última paraula, vinga. Passa-li el micro i fem ara i tanquem. Sí. Bueno, utilitzaré la proposta que ha fet, que m'ha semblat bé. Soc l'Àngela i ara parlo en nom de la plataforma Espai Gos Barcelona. Pel que fa al que ha comentat, entenem que és una molèstia grossa i entenem que sempre surt el tema de la brutícia amb els gossos, i és evident que és una molèstia. Però sí que volem dir un altre cop, i és que hi ha un informe fet per l'Ajuntament el 2012, i és un informe de camp on s'estudia i on es mira quantes vegades i quantes no vegades es recull les caques, i el 95% dels responsables de gossos actua de manera correcta. És cert que la poca minoria que ho fa ens perjudica absolutament a tots els veïns i veïnes, tant si tenim gos i si no tenim gos. Des de l'Ajuntament i juntament amb la plataforma i altres entitats animalistes, és un tema que es treballa constantment des de fa anys i que ara
la plataforma, com a plataforma veïnal de persones que tenen gos, s'estan portant moltes coses. De fet, aquí al districte es va començar amb l'ampolla de pipis per solucionar el tema, vull dir que s'està treballant. Sí que demanaria, que anem molt al tanto, en demanar quines llibertats personals ens volem saltar. Vull dir, això de fer una foto i poder fer una denúncia, comencem per la caca de gos, continuem amb les escopitades, amb qui salten els semàfors, amb qui fan absolutament coses mal fetes que en són pocs però que estan, i acabarem retallant unes llibertats que jo crec que no estaria bé de retallar. Res més. Molt bé, gràcies. No fem converses, fem respostes entre tots. Hi havia una intervenció que comentava que els Mossos no patrullen pel barri. No és cert. Tenim sort, la veritat, de tenir una intendència de Mossos molt sensible al territori d'Horta-Guinardó, i efectivament patrullen per tots els barris del territori. També comentaven que no treure el llac de Prínceps de Girona. No està previst treure el llac. De fet, a l'anterior Consell de Barri vam parlar d'un projecte on està previst, és una possibilitat, perquè encara no hi ha finançament del tot per aquest projecte, està previst, doncs una possibilitat seria fer diguem, com una platxeta, una piscina, on com la que hi ha al, com és, el coll, això, la creueta del coll, perquè pugui ser d'utilitat, en lloc de ser un llac que no es pot utilitzar. És un espai doncs, que provoca certes queixes, i us he de dir que bueno, és una proposta que ha estat molt ben rebuda, especialment per les AMPAs de les escoles d'aquí. A veure, donat la mida, no, dels jardins Príncep de Girona, que són petitets, no estem parlant d'un espai enorme, però sí que creiem que seria molt positiu sobretot pels infants del barri, perquè seria una petita piscineta de clapoteig, sobretot per nens petits, no, i una mica per acompanyar-nos. Recollim el tema dels bancs al carrer Encarnació. i altres que es comentaven sobre els espais d'expressió veïnal que comentàveu. Una alternativa, per exemple, podria ser posar-los a la vostra seu, que a més és un espai municipal, no? i podríem fer-ho en allà. Sobre el tema que es comentava, les papereres, recollim el tema de les plaques per les cigarretes, i que són insuficients en algun moment en el parc. Mirem amb serveis urbans la dotació, però bueno, també més enllà, no, de tot això del tema de la neteja, recordem que precisament com aquest és un tema que aixeca conflicte, no? Perquè vivim en una ciutat molt densa, són moltes persones utilitzant l'espai públic, doncs la neteja és una preocupació fonamental, i per això doncs estem posant aquests reforços de convivència i d'educació i de campanyes de neteja en els nostres barris, i tindrem, ho recordo, 8 persones dedicades exclusivament en això en el nostre territori. Els temes de neteja s'han de treballar també amb sancions quan calgui, però amb sancions no fem res únicament, no? Només amb sancions no resoldrem el problema, i el que necessitem és molta educació cívica, no? Que això també ens ajudaran aquests informadors i amb les campanyes que puguem fer. Sobre el que es comentava dels jardins, bueno, no? I el mal estat pel tema dels gossos. A veure, tots els temes de civisme, no? Doncs, també estan inclosos, no, en aquesta campanya que estem fent, no, amb informadors i de neteja i etc. En tot cas, existeix normativa també, doncs, per l'adequada tinença d'animals de companyia. I això vol dir que també existeixen sancions, però un altre cop, no,
com els temes de neteja, no és una cosa que es resolgui únicament amb sancions, sinó que es resol amb espais adequats pels gossos i amb educació. I amb això doncs estem treballant en els dos àmbits, en campanyes d'educació, que de fet agraeixo la proposta que ha fet l'Associació de Veïns per les Festes, que era un espai d'educació canina. Doncs està molt bé que no només l'administració no, doncs faci accions de conscienciació, sinó accions que surtin també de la societat civil organitzada. Jo crec que és una molt bona iniciativa i aprofito per felicitar-vos. Però no només són campanyes, sinó que el que aquí està previst és fer espais d'esbarjo per gossos, perquè precisament, i és el que preveu l'ordenança, no? Que els gossos vagin lligats, però que a canvi hi hagin espais, estem parlant d'una ordenança aprovada en el mandat anterior, però que no es va desenvolupar i no es va dotar de pressupost, i ara el que estem fent és desenvolupar aquests espais previstos a l'ordenança que marca la llei, perquè fora d'aquests espais doncs, els gossos no puguin anar lligats, però clar, això és una qüestió de pal i de pastanaga. No podem implementar alhora les sancions si els gossos no tenen espais adequats encara. Amb la qual cosa s'estan fent tots els projectes a la ciutat d'espais d'esbarjo per gossos. El que es comentava, vale, del soroll de les pistes esportives... que no anava a dir que ha marxat. Sí que és cert que les pistes continuen tenint certes molèsties i hem indicat a Guàrdia Urbana que estiguin vigilants. La qüestió del reballat pla doncs, bueno, també podria ser un espai on ubicar algun espai esportiu, perquè ara mateix el que tenim és un espai que ja està cedit a l'Ajuntament i que hi desenvoluparem, de fet crec que ho vam explicar al darrer Consell de Barri, diria, el projecte per fer els nous jardins del reballat pla. Aquí tindrem una dotació pressupostària per poder-los acabar en aquest mandat. És un espai enorme i que requereix d'una inversió molt gran, estem parlant de vora 6-8 milions d'euros per poder arranjar aquest espai i que el podrem fer en aquest mandat. Per tant, hi ha tot un procés de definició de projecte, que de fet partim d'una base, d'un bon avantprojecte, i hi ha moltes demandes de quins espais situar en aquests jardins. No? Doncs algun espai esportiu podria tenir cabuda. Tampoc no massa, perquè recordem que el reballat pla també està molt a prop d'un gran espai esportiu, però podem treballar també aquesta qüestió amb alguna petita pista, etc. Vale, sobre els temes que es comentaven de Sant Pau, per si no ha quedat, vale, ha marxat el senyor, però per si no ha quedat clar, o sigui, el que s'obriria seria com una obertura en diagonal dins de l'hospital. O sigui, seria des del carrer Llorenç i Barba, que sí que és cert que a dalt té molt a prop Mas de Casanovas, però és que l'obertura de l'altre costat estaria una mica més o menys sobre el carrer Torre Vélez, vull dir que seria bastant avall, amb la qual seria molt més ràpid fer aquest recorregut en diagonal que pujar i després baixar vorejant a l'hospital, amb la qual cosa doncs, té tota la lògica que fem aquesta obra i recolzem, no, l'espai de Sant Pau, i estem en contacte amb ells per definir aquest projecte. Sobre... Vale, sí, es comentaven també uns temes de la velocitat al túnel de la Rovira. Hi ha una qüestió que hem comentat al principi del radar de tram que col·locarem en aquest espai. Aquí estem, un radar de tram no funciona com un radar convencional, que si passes ràpid just per aquest punt et multa. El que fa és mesurar la teva velocitat durant tot un tram. Per tant, primer, redueix l'efecte perillós que generen els radars, no?, de frenada
just quan arribes al radar, que això és un tema que moltes vegades genera perill. I a part, el que fa és que si alguna vegada, o sigui, si travessant un espai et passes una mica de la velocitat, això, si és puntual, no té importància, perquè el que importa és que mantinguis una velocitat adequada en tot el tram. Per tant, afavoreix la fluïdesa i afavoreix que les persones no es cuidin de la velocitat, no només davant del punt del radar, sinó durant tot el, sinó durant tot el túnel, que és el que necessitem, no? Reduir la, la velocitat en aquest espai. Hi ha més, hi ha més temes? A veure... Sí. Vale. I han sortit algunes coses, eh? El tema dels TAMs, insisteixo, s'està facilitant per les entitats que feu servir els TAMs i per tant utilitzeu-ho, això són els taulells municipals d'anuncis que fem servir l'Ajuntament i que us posem a disposició de la ciutadania també per vosaltres. Aleshores, si això no funciona, si volem seguir amb una altra línia, doncs seguim treballant-ho, és un projecte que, ens, que el vam rebre, que ja us vam respondre que de moment no, però en tot cas us farem arribar tot el que ha canviat i ho treballem bilateralment i d'això i seguim en ello. Després, el tema del Simfònic jo ara ho desconec i per tant, si us sembla, el tema de l'acte del Simfònic, jo ara desconec si hi ha un acte o no a la Casa de les Altures, sí que és cert que nosaltres estem potenciant que es facin actes a la seu del districte com a espai cultural i espai de tothom i per tant d'una banda animar-vos a que feu ús de la seu del districte que és casa vostra i per tant que aprofitem aquests espais al màxim i de l'altra ja comprovarem el tema aquest de si hi ha una coincidència de dates amb aquest acte que comentàveu. El tema de les pistes sí que és cert, ara sí que ha marxat, el tema de les pistes de... sí que és cert que nosaltres hem anat fent intervencions perquè no volíem directament fer la intervenció més dràstica que és retirar la cistella sinó que el que volíem era intentar fer una tasca més pedagògica, informativa, amb uns cartells, amb el llum, no sé què. En tot cas nosaltres això ho vam anar treballant i sí que veiem que era un tema que ara que tornaria el bon temps hauríem de tornar a seure amb vosaltres i de fet el contacte ha estat permanent amb la Carme i les comunitats de propietaris per poder treballar l'equilibri entre el dret al gaudi i al lleure de l'espai públic amb el dret al descans dels veïns i veïnes de l'entorn. El tema dels contenidors, que sortia que el plàstic no hi cap i no sé què, així com el disseny de triples papereres, que sapigueu que s'està fent la nova contracta de neteja i que una de les coses que es fa és redissenyar el model de contenidors i per tant l'empresa que guanyi la neteja pels propers anys ha de fer un millor model de contenidors. Per tant, això ho traslladarem a neteja perquè ho tinguin en compte. Després tots els temes concrets que han sortit d'espai públic, de rases, de plaça Alfons X, Abdelkader i així ja ho revisarem amb serveis tècnics i ho mirem. El tema de Lligal Bé i del solar que hi ha a l'EPAN ja s'ha explicat al principi que no hi podem actuar perquè no és propietat municipal i el que estem fent és executar una actuació subsidiària, que és la manera que tenim per actuar en espais que no són propietat municipal però que el propietari no compleix els deures que té i això és més lent que no portar la desbrossadora, com deia el veí, per desgràcia de tots, diguem, no podem anar i desbrossar perquè no és municipal. El tema del carrer Encarnació, no sé si hi és encara el Joan... Bueno, si no contactarem amb ells, és un tema que estem treballant, que ja ha sortit reiteradament i que creiem que podrem posar fil a l'agulla, però una mica més endavant. El tema dels autobusos, ja ho hem dit, eh? Tota la implantació de la nova xarxa va en paral·lel a la millora de la informació que té la ciutadania per fer servir el bus i això vol dir informació a l'autobús, informació al mòbil, informació a la parada, informació a tot arreu i a més el dia que es facin els canvis, durant un temps abans i després dels canvis de línia hi haurà personal a les parades per indicar a la gent els canvis i acompanyar a les persones que en els moments de canvi sempre són difícils. I el tema de les marquesines ho apuntem i ho parlarem amb la gent d'elements urbans.
El tema de les pistes esportives del carrer Sardenya és un tema que no està previst actuar-hi en aquest mandat, perquè sí que és cert que estava pendent d'una sessió, i en tot cas el que sí que estem mirant és si fins a arribar a aquest ús més definitiu podríem fer d'alguna manera algun ús provisional per part de les dues escoles, tres escoles que hi ha al voltant, i per tant que aquell solar que està al mig de la Bressol, l'escola i l'institut pogués tenir algun ús fins que hi hagi l'ús definitiu. Això és el que estem treballant, tenim pendent fer-hi una visita i contactar amb les AMPAs per poder obrir d'alguna manera aquest solar, donar-li usos. Vale. I el tema del semàfor concret del costat de Castillejos, al costat del DIR, ho mirarem i ho estudiem. És un encreuament que ja teníem detectat, que igual hauríem de mirar, i ara amb l'augment possible de trànsit cap a un nou supermercat ho haurem de revisar, i ho tenim present. I per últim, el tema dels autobusos a Pare Claret. Jo he tancat el xiringuito, diguem, i el mapa que tinc imprès no sé veure quines línies concretes passen amb la proposta final per Pare Claret. Si de cas, Maria Pilar, si ara em dones el teu telèfon i correu, contactaré amb tu i t'ho explico per correu, o quedem un dia i ho mirem com queda, perquè ara no t'ho sé dir. Igualment, el tema del projecte de Superilles a Gràcia, que és abans m'he oblidat de comentar-ho. Hi ha altres projectes de Superilles previstos a tot Barcelona, a Gràcia, a Horta, molt bé, veig que s'ho saben molt bé. Doncs a Gràcia n'hi ha un, vale? Però no té res a veure amb cap canvi de Sant Antoni Maria Claret, perquè el que farà, sobretot l'H8, que és l'autobús que passa per allà, és seguir exactament amb el mateix recorregut que té ara. De fet, l'H8 és un dels autobusos que millor ens estan funcionant de la xarxa ortogonal, que porta més passatge, i de fet no para de créixer en passatge, i amb aquesta modificació que farem de línies encara l'aproparem més, perquè ara acaba la Maquinista, però baixarem a Bon Pastor per lligar-ho amb la línia 9, vull dir que encara tindrà més afluència, i per tant no és una línia que vulguem variar de cap manera el seu recorregut, perquè té un recorregut molt determinat. El que passa que les línies, o sigui, ara estem acostumats a un model de bus que com més línies tinguem en un mateix carrer, més servei tenim. El que estem passant és a un model de línies que no es repeteixen per carrers, sinó que cobreixen tota la ciutat, i per tant a cada carrer on tenen el recorregut tenen una freqüència màxima, tindran una freqüència màxima d'entre 5 i 8 minuts. Per tant, el que no es fa és perdre servei amb això, sinó que reorganitzen els recorreguts, que entenem que els canvis no són fàcils d'entomar, i efectivament doncs no continuaríem amb un projecte com aquest, no? Que de fet porta molts anys implementant-se, si no estiguéssim molt segurs, no només perquè ho diuen els estudis, sinó perquè a més ho diuen totes les dades que tenim d'utilització dels autobusos, que precisament aquest projecte funciona, i les línies que millor ens estan funcionant ara mateix en bus, amb diferència, són les línies de la nova xarxa, perquè tenen més freqüència, perquè passen més ràpid i perquè donen un millor servei. Amb la qual cosa és un canvi total de concepte, perquè estem acostumats, no, a tenir en una parada moltes línies i que això significa molt de servei. No, el que tindrem és una línia que ens podrà portar ràpid a tot arreu, i com a màxim amb un intercanvi. Però en aquest cas, no, o sigui, la H8, que és la que passa per a Claret, no es modifica el recorregut per res. Abans m'he oblidat de comentar-ho. Vale, no, de fet està encara en procés participatiu, que desconec, no, perquè és del districte de Gràcia, i no sé exactament quins són els límits que s'estan plantejant.
Llavors, però en tot cas, com recollim el seu, seu correu, igual que li, enviarem exactament quines línies passen. Bueno, i de fet, a la plataforma Decidim Barcelona està penjat tots els processos, o sigui, tots els, materials comunicatius que hem anat editant del procés participatiu de la nova xarxa de bus, que per cert ha estat el més participat de Barcelona, han participat més de 1.700 persones a les sessions presencials i a més moltíssimes en la plataforma digital, i allà està tot penjat i poden veure els, tots els materials de tots els barris i els mapes de com queda tot exactament. Però el Decidim Barcelona, li passo el, o sigui, ho pot buscar pel Google i allà està tot. I en tot cas, com que li agafem el contacte, li podem passar dades també del procés de la Superilla de Gràcia. I bueno, fins aquí, ja són més de les 10. Moltes gràcies a tots i totes per la participació.